La sessió d'avui veurem una petita introducció a el que és la tecnologia de dron, perquè estiguem tots a la mateixa pàgina, sapiguem què és un dron i veiem també una mica quina és la dimensió històrica i de futur. Després us introduirem el que és el YouSpace i després d'això farem un petit descans entre les 10:25 i les 10:30 per passar a parlar després sobre el marc regulador de tecnologia de dron i casos d'ús ja de la protecció de la ciutadania i també els casos d'ús en l'àmbit d'actuació dels agents rurals. D'acord? Llavors, abans de començar, volia comentar-vos que si teniu preguntes, per favor, ens es pot arribar a través de la secció de preguntes i respostes, i així les podem veure de forma més ordenada i en la mesura del possible, per favor, eviteu que servir el xat perquè la comunicació es torna molt més asimètrica, d'acord? Llavors, bé, jo per part meva començaré a presentar la meva pantalla amb aquesta primera introducció sobre la tecnologia dron. I començarem pels bàsics, començarem per aclarar què és el dron. Llavors, si aneu al Trencat i busqueu la seva definició, veureu que és una aeronau no tripulada, que és reutilitzable i capaç de funcionar amb un més o menys grau d'autonomia i que obeeix a les indicacions d'un pilot o una programació que tingui ja introduïda prèviament. Llavors, bueno, a partir d'aquí heu de saber que en alguns de vosaltres, que ells que estigueu més familiaritzats amb la tecnologia, haureu vist diversos noms. O sigui, i és que, de fet, els aeronàutics som especialistes en fer embolics d'abreviacions i de termes. Llavors, podeu haver sentit a parlar sobre els RPAS, dels aeronaus pilotades remotament, dels vehicles no tripulats, els sistemes no tripulats, després amb totes les variants angleses, també. I, bueno, sí, alguns que també heu escoltat el terme ja una mica més inclusiu, que és l'encriut, que és el políticament correcte i inclusiu. Llavors, per ficar una mica de llum a tot plegat i que veieu de forma més clara què signifiquen totes aquestes paraules, us he posat aquí un petit esquema, d'acord? Quan parlem de sistema no tripulat, ens referim a tot el conjunt d'elements que conformen un dron. Diguem que el dron en si és l'aeronau tripulada, és el vehicle, i també tenim un radioenllaç amb el que fem servir per enviar les comandes des de terra o fins al vehicle o des de l'estació de control. Aquí no ho veiem, no hem pintat, però aquí dins hi podria haver un pilot, que seria la persona que envia aquestes comandes al vehicle, i també veuríem un operador, que diguem l'operador és la persona jurídica o entitat legal que és responsable de tot el sistema no tripulat. Llavors, quan sentiu les diferents expressions sobre drons, vehicle tripulat, sistema tripulat, que sapigueu que el sistema es refereix al conjunt de tots aquests elements i el vehicle únicament el que és l'avió no tripulat. Llavors, tipus d'aeronaus. Això ho comento perquè moltes vegades em pregunten, és que si té forma d'avió és una aeronau tripulada? Sí, al final, com heu vist, la definició de dron és un sistema que no porta tripulació a bord. Llavors, us podeu trobar tot el ventall d'aeronaus. Podeu trobar vehicles que siguin aerostats, vehicles que volen per flotació, per una diferència de temperatura i de pressió a dins del globo, per exemple, o els aerodins, aquells que són vehicles més pesats que l'aire i que per elevar-se han de fer servir o força bruta o s'han de sustentar per mitjans propis, com per exemple els planadors, els parapents o les ales delta. Llavors aquí, per tot el que seria sistemes de propulsió, tenim tot el ventall d'avions, avionetes, aeroplans. Els més comuns són els de la rotatòria, els avions que són convertibles, els autogiros, els girodins, els helicòpters, els multicòpters, que són els que potser tots tenim més en ment. I també hi ha un altre grup que no és massa conegut, però són les aeronaus de la patent. Al final, com us comentava, que sigui un sistema no tripulat, al final el que ho defineix és que no tingui un pilot pròpiament a bord de cadascun d'aquests sistemes. Llavors, cadascun d'ells té el potencial de ser convertit en sistema no tripulat. Llavors, perquè conegueu una mica l'arquitectura, al final estem parlant d'un sistema que està, una aeronau, en aquest cas, que està composada per un xassis, que és un sistema d'alimentació i de distribució de corrent, que generalment fan servir energia elèctrica, i també tenim un sistema de telecomunicació via ràdio per fer el control del dron. També tenim un ordinador a bord, que és la controladora de bord, que és el que s'encarrega de traduir aquests inputs que arriben i les pròpies dades que té el vehicle per controlar l'aeronau.
També tenim un sistema de telemetria que al final el que fa és proporcionar aquelles dades de valor més petites, per exemple, la ubicació o l'alçada del dron cap a l'estació de terra. I el sistema pot tenir uns sistemes de posicionament, pot fer servir sistemes GPS, i també doncs, li podem ficar sistemes més sofisticats si necessitem més precisió a l'hora de posicionar aquest dron, i pot embarcar diferents càrregues útils. Pot embarcar qualsevol tipus de càmera, visual, tèrmica, multiespectral, hiperespectral, líder, tot això en funció de la dada que es vulgui capturar i del propòsit de l'operació en si. Llavors, com ho fem per enviar les dades del control als motors del vehicle? Això ho fem a través del sistema de propulsió, a través de cables, a través dels variadors i a través dels motors i les hèlices, que al final seran els que s'encarregaran de convertir aquests impulsos a moviments de l'aeronau. I també doncs, li poden afegir diferents accessoris amb el dron. Li poden afegir llums, li poden afegir paracaigudes o sistemes de terminació del vol que siguin segurs. Llavors, això una mica perquè veieu un esquema bàsic de com seria un vehicle per dins. I bé, aquí us preguntareu com es mouen, com es aconsegueix que el vehicle es mou. I això és molt fàcil i molt difícil de la vegada. Podríem estar parlant d'això durant hores, però perquè ho sapigueu molt, molt bàsicament, hi ha diferents eixos dins de l'aeronau, s'analeix el longitudinal, el lateral i el vertical, i els girs que es fan amb aquests eixos fan els moviments de l'aeronau. Llavors aquí veieu un exemple de com es mou una avioneta amb el control remot. Hi ha diferents modes també de control d'aquests comandaments, aquest és un mode 2, però aquí veieu com articulant les palanques s'aconsegueixen que l'avioneta faci aquests moviments. I amb un dron, amb un multicòpter, al final això es fa de manera similar, però canviant la velocitat de gir de les hèlices. Llavors, si les articulem totes de cop i els donem més velocitat, el dron puja, si no baixa, i si fem canvis diferencials en els motors, aconseguim que el dron giri cap una banda o cap una altra i fem aquests moviments. Llavors, comencem a entrar en el que és la dimensió històrica. Per entendre com hem arribat fins avui, hem de veure també des d'on venim. Llavors, la història dels drons va molt lligada a la història de l'aviació en si, i els primers exemples de vehicles aèris que van aparèixer van ser els globus aerostàtics. Llavors, cap a finals del segle XIX, el que es van fer servir són els primers drons com a bombes remotes. Al final, els arxius d'IAC van fer servir vehicles, globus aerostàtics, per bombardejar Venècia. I bueno, en aquest cas us podeu imaginar que els sistemes de control dels globus no eren massa acurats i malauradament els va sortir el tiro per la culata, que se'n diu, i les bombes van caure sobre el propi exèrcit austríac per un canvi de vent. Què més? Els casos d'ús dels drons també van molt lligats a l'inici de la fotografia aèria. Quan es van desenvolupar les primeres càmeres, cap a finals del segle XIX també, heu de pensar que molt ràpidament se'ls va veure l'utilitat de cara a la cartografia. Llavors, fins aleshores tenien mapes, dibuixos, fets a mà, que eren poc representatius de l'escala que hi havia del terreny, i en aquest sentit les càmeres, embarcades des d'un globus aerostàtic, eren de gran utilitat a l'hora de poder conèixer quina era la realitat del terreny. I bueno, una de les tecnologies que més va contribuir al desenvolupament dels drons va ser la patent de Tesla per controlar vehicles a distància. Estem parlant del radiocontrol. Això, combinat amb tot el desenvolupament aeronàutic que hi va haver en els anys posteriors, va fer que aquesta indústria comencés a florar. I més exemples. Al final, estem parlant encara del que és la fotografia aèria, i heu de saber també que altres exemples de drons rudimentaris que es van fer servir a principis del segle passat van ser els estels. Al final, la cartografia, com us comentava, va ser un dels primers casos d'ús i molt ràpidament es veu el potencial al fet d'embarcar una càmera, en aquest cas amb un estel, per fotografiar i cartografiar i peritar els incidents que estaven ocorrent. Per exemple, aquí tenim un exemple de cas d'ús de fotografia aèria en el cas del terratrèmol i l'incident que hi va haver, l'incendi posterior que hi va haver a Nova York. Altres exemples de l'ús de tecnologia dron, una mica sorprenents, els teniu aquí. Estem parlant, ara segurament estarà en boca de tots, el transport de medicaments, i no és una cosa nova. Com veieu,
a principis del segle passat es feien servir coloms per fer això mateix i posteriorment també es van convertir en un mitjà d'espionatge pel fet de poder embarcar càmeres durant la Primera Guerra Mundial. I durant aquesta mateixa època és quan es desenvolupen els primers drons, diguem, un factor de forma ja més proper als que tenim avui en dia, en format de forma d'avió. Aquí teniu un exemple d'un torpede que incorporava ja radiocontrol i que podia fer servir per assolir blancs que es trobaven a uns 100 quilòmetres des del seu punt de llançament. També altres usos dels drons, per exemple, amb entrenament d'artilleria antiaèria. Al final teníem molt poques formes d'entrenar els artillers i una forma de fer-ho doncs, era disparar en contrablancs més o menys reals. L'únic que, evidentment, evitant que un pilot pogués estar embarcat a bord, llavors, en aquest cas, el radiocontrol sumat als avions que hi havia en aquest moment doncs, era de gran utilitat a l'hora de poder fer aquestes proves. I com veieu, aquí hi ha noms que sonen molt a insecte i, de fet, la paraula dron ve de l'anglès, ve de l'abellot, i aquí doncs, teniu un dels primers exemples de noms d'insecte doncs, fet servir ja en la tecnologia dron. I aquí us presento la primera referència històrica, el nom dron. Es tracta del model de Radioplane, o Q2. Aquest va ser un model, va ser, de fet, el primer model produït en massa als Estats Units durant la Segona Guerra Mundial. I com que voldria que us recordéssiu d'aquesta presentació, aquí us he ficat una fotografia d'una dona, que si us dic el nom Norma Jean, potser alguns de vosaltres no us sona, però si us dic Marilyn Monroe, potser sí. De fet, la Marilyn Monroe va ser descoberta gràcies al sector dels drons. Ella va estar treballant en aquesta empresa Radioplane pintant paracaigudes amb retardant de foc. I bueno, va ser descoberta gràcies a aquesta fotografia que veieu aquí. I com a part dels mitjans de premsa de l'època en què explicaven com les dones ajudaven els seus marits des de casa en la guerra. I doncs, anem apropant cap als 2000. En la dècada dels 60, al marc de la Guerra Freda, els drons van servir per quantitat de conflictes armats també, per missions de reconeixement, per missions en el que es feien servir com a esquers per les tropes. I en aquest mateix moment, un cop passat els conflictes armats del segle passat, també es va desenvolupar el que coneixem avui com la mobilitat aèria urbana. Són més que els dos de transport de persones entre llocs propers fent servir vehicles, en aquest cas tripulats. El trobem a la ciutat de Nova York, en el que una persona, per traslladar-se des del centre de la ciutat fins a un aeroport, podia agafar un helicòpter i per $5, seria com si agaféssim el metro des del centre fins a l'aeroport, s'alliberava tot el que era la congestió del trànsit rodat. I bé, a partir d'aquí arribem al 2000, que és quan realment es popularitza i es democratitza l'ús de la tecnologia dron. I aquí veieu, de fet, el Phantom 1, que és un dels models d'avions, de drons que van sortir cap aleshores i que va ser el que realment va trencar i va democratitzar l'accés a aquesta tecnologia pel fet de ser ja amb un preu bastant assequible pel públic, de poder embarcar tot el ventall de càrregues útils que us he esmentat i poder ser utilitzat en tota mena d'aplicacions i verticals de demanda. Aquí, així és com arribem al dia d'avui, en el que el mercat dels drons s'estima que en aquest 2022 fos del voltant de 30.000 milions de dòlars globalment. Aquesta xifra no és del tot certa perquè és molt difícil mesurar quin és el volum real del sector. Aquí només estem mesurant també la part d'aplicacions civils. Tot el que seria militar estaria exclòs d'aquesta gràfica. I el que s'espera és que aquest sector segueixi creixent durant els propers anys i que de cara al 2030 estigui valorat tant el sector comercial com el recreatiu al voltant dels 55.000 milions de dòlars. Llavors, perquè veieu també com estan repartides les verticals de demanda, aquí veieu les diferents aplicacions per mapeig, per inspecció, per fotografia, per filmació, per localització i detecció, altres casos que es poden donar, com per exemple el delivery o, per exemple, la fumigació i la dispersió de llavors. I aquí veieu els verticals de demanda. Tenim tot el que són les utilities, el sector de la construcció, el transport, l'agricultura, la mineria, les administracions públiques, que sobretot el que ens centrarem en la formació d'avui,
i altres sectors de demanda, com l'art, el sector de les assegurances, el de la salut, etc. Llavors, en quant a modalitats, hi ha moltes organitzacions que estan adoptant a dia d'avui els drons com una eina pròpia, o hi ha entitats, organitzacions que ho subcontracten a un tercer. Llavors, aquí també veieu una mica com es reparteixen aquest tipus d'operacions, si és una cosa que es fa in-house o és una cosa que es subcontracta. I aquí teniu també les raons per les que s'estan adoptant els drons, que al final és per una qüestió de costos, minimitzar-los, per una qüestió de minimitzar també el temps, ser més eficients, per la millora de la qualitat o també per millora de la seguretat. Això és sobretot important en treballs en alçada, en les que les caigudes de doble nivell poden ser un problema. Llavors, bueno, arribats a aquest punt, podeu preguntar-vos, llavors, quin d'aquests drons que us he presentat dins d'aquesta classificació d'aeronaus pot ser millor o pitjor per una operació o una altra? La resposta és que això depèn. Al final, el dron és una eina de treball i en funció de la dada que es vulgui capturar, és important escollir bé una o altra. Llavors, si volem cobrir grans extensions de terreny i no ens és tan important la resolució, podem fer servir opcions de la fixa, podem fer servir avions, i si el que ens interessa és poder sobrevolar àrees amb una extensió reduïda i, en canvi, volem capturar dades d'alta resolució, el que podem fer servir són multirotors o helicòpters. I si, en canvi, volem una operació entremitja, el que hem de compaginar la llarga distància amb la capacitat de captar dades de manera estàtica, el que podríem fer servir seria un UVTOL, un aeronau d'enlairament i aterratge verticals. Llavors, en quant a reptes i oportunitats, en tenim múltiples. Jo recomano que els que esteu aquí presents li pugueu fer una llegida a l'Estratègia Europea de Drons 2.0, que es va publicar aquest novembre passat per part de la Comissió Europea i en la que hi ha reflexades 19 accions emblemàtiques per crear un mercat a gran escala amb aquesta tecnologia, amb la dels drons, i enfortir les capacitats de sinergies amb la indústria civil i de la defensa europea. Sobre això, el que us puc comentar és que, com a comunitat de drons, vam estar convidats fa pocs mesos per donar feedback sobre l'impacte d'aquesta estratègia a nivell local i de cara a la propera sessió us en parlaré també una mica amb més detall i us donaré enllaços perquè pugueu assistir, podeu llegir i pugueu donar un cop d'ull a aquesta documentació. I també un dels reptes o oportunitats de futur és tot el tema dels serveis U-Space, que és un imprescindible de cara a fer operacions que siguin 100% autònomes més enllà de la línia de visió, més enllà dels 500 metres del quilòmetre de visió directa amb l'aeronau i que aquests serveis estan basats en connectivitat i serveis a internet. Llavors, tot això heu de saber que són serveis que es poden oferir als operadors perquè puguin desenvolupar les seves activitats i puguin tenir facilitats a l'hora de gestionar tots els permisos, que no són pocs, donat que aquesta tecnologia té impacte en diferents sectors i que tenim aquí duplicitat de competències. Estem parlant de que, per exemple, un operador, quan vulgui declarar una operació en què es faci un espai aeri controlat, la parla amb el Ministeri de l'Interior, però aquí, en el cas de Catalunya, hem de passar amb el Departament d'Interior, o hem de parlar potser que el COSEC, si està a l'abast d'algun centre hospitalari, també amb salut, si coincideix amb algun espai natural protegit, també hauria de parlar amb el Departament de Sostenibilitat i Medi Ambient. Llavors, diguem que les turístiques són molt variades i que, tot i que a Europa marqui aquestes 19 accions emblemàtiques, aquí a Catalunya també tenim reptes de cara a la coordinació de les operacions. I jo, per part meva, ja estaria. He intentat anar el més tard possible per donar marge a la resta de panelistes de la sessió d'avui. I d'aquí hi ha algunes preguntes pel xat que miraré de respondre a continuació. I, bueno, us dono les gràcies i miraré de respondre. Vale, són tots temes d'auriculars. Vale. Si no hi ha cap pregunta, passem a la següent sessió, que serà de la mà de l'Enric Pastor, que farà una introducció al U-Space. Endavant, Enric. Vale, vaig a compartir la presentació. Bueno, em presento primer de tot, em dic Enric Pastor, soc professor a l'Escola de Telecomunicacions i Aeronàutica de la UPC, a Castelldefels. Porto un grup de recerca allà des de fa uns pocs anys, especialitzat en tecnologia dron o no tripulada, per utilitzar alguna de les terminologies que l'Alex ha introduït.
I a mi em toca, m'han demanat que us presenti aquesta cosa que se'n començarà a anomenar i que se'n començarà a sentir en el sector. De fet, ja s'està parlant, que s'anomena U-Space. Potser és una mica estranya aquesta presentació perquè prèvia realment està explicant el que és un dron, ja us estem explicant la història cap al, pel final, no? Per al que vindrà més recent. Però bueno, anem a intentar-ho fer. O sigui... Enric, no et veiem, eh? Veiem la presentació, però tu no et veiem. Ah, vale, perdona, perquè tenia el... Ara ja em veieu. Perfecte. Sí, disculpeu. Estava amagat a darrere. Això del U-Space és el que pretén venir a partir d'ara, del futur. Fins ara els drons estan operant, la gent vola, operacions de diferents tipus, però l'entorn regulatori està canviant i aquesta previsió d'increment d'operacions dron porta a que es pregui que cal una major gestió i una millor gestió d'aquestes operacions. I, per tant, apareix aquesta idea del U-Space. He posat dos transparències així molt fàcils, que a més són imatges que podeu trobar per internet, que refereixen a aquesta idea, no? El U-Space bàsicament són serveis, és donar serveis als drons que cobreixin una sèrie d'elements que ara veurem. Per tant, simplement és drons connectats a internet rebent serveis. La idea és que això evolucionarà i ara ho veurem. Estem ara en una primera fase i, com tot amb el món, doncs, primer fas un primer desplegament i després, en funció d'una estratègia que tu tens, que és el European Master Plan, doncs això anirà canviant i anirà incrementant en automatització. D'acord? Però, bueno, això d'on ve? Doncs el que farem ara és revisar una mica quina és la història, quin és el canvi que ens ha portat fins aquí, aquesta idea de U-Space, què és en si U-Space, que és quines funcionalitats conté, tema de regulacions i una mica de qüestions futures. La primera cosa que heu d'entendre és que l'entorn aeronàutic europeu és supercomplicat. I aquí només us poso com a referència. Això són totes les diferents organitzacions que hi ha i quan un país participa en un o en altre. Per tant, posar d'acord a tota aquesta gent és complicat. I U-Space intenta posar d'acord tota aquesta. Com he dit, el U-Space neix en la idea aquesta comença a néixer en el 2015 i ha anat evolucionant fins al 2017, on es planteja la primera idea, la primera, el que li diuen el blueprint, la primera idea general d'això que ha de ser. I de què estem parlant? Estem parlant de donar serveis als drons de manera que es puguin gestionar de manera automatitzada. L'objectiu és aconseguir que aquests drons operin sense conflictes. I això ens porta en que en aquest any 2015 és quan finalment s'agafa aquesta idea de vull formalitzar les coses. Això segueix un procés que es consolida en l'any 2019, on hi ha el primer concepte de com ha de funcionar aquesta operativa de drons. I el que això implica és una definició de volums d'espai aeri on en funció, teniu aquí una imatge representativa a la dreta, on en funció del risc de l'operació i del tipus d'operació es podrà volar d'una manera o d'una altra, o podrà volar un determinat tipus de vehicle o un altre. La classificació es produeix per risc. Hi ha diferents categories. Open, specific, etc. D'acord? I tot això té a veure amb el risc. Un dron molt petit no farà mal a ningú, per molt que s'accidenti, i per tant el risc és petit i els requeriments que li demanem és poca cosa. Si aquest dron ja porta un paquet o fa una funció una mica més complicada, doncs el risc incrementa. Per tant, ja li demanarem una mica de requeriments addicionals i després, finalment, si tenim un dron que és un dron molt gran i el risc és molt gran, doncs llavors li demanarem moltes coses. No? Vull dir, per tant, proporcionem la demanda de complexitat regulatòria i de sistemes al risc de l'operació. I això ens porta a que aquesta definició de riscos i va desenvolupant pels drons i ara, últimament, a més, desenvolupa per això que anomenem l'Urban Air Mobility. És a dir, aquesta idea de tenir aerotaxis. Ostres, un aerotaxi és un risc molt més gran perquè pot haver passatgers, potser no hi ha pilot a bord, però passatgers sí, i per tant, on encaixa aquesta mobilitat aèria urbana dins de tot aquest concepte de serveis que li donem al dron és una cosa que està per veure, no? S'està treballant en aquest moment. Què tenim? Hi haurà quatre eres de desplegament d'aquesta tecnologia. La inicial, on estem ara, la general, on hi ha un increment de tràfic i un conjunt d'operacions més o menys amb cert volumen, que és més o menys, estem ara entre aquestes dues fases, i el que suposa és que en un futur proper hi haurà ja una fase avançada i una fase de total integració on, bueno, aquesta idea futurista, no?, de que estarem per la ciutat i estaran volant drons per sobre de nosaltres.
totes aquestes operacions el que tenen a veure és que U-Space s'oferirà a tots aquests drons a través d'una cosa que s'anomenen els USSPs, el U-Space Service Provider. I què vol dir això? Que seguint diguem, la filosofia europea, quan es proveeix un servei, aquesta provisió és oberta i competitiva. És a dir, no és un actor públic, captiu en el mercat, etc., que proveeix el servei, sinó que la idea és que pugui haver competència. I com que ha d'haver competència, diferents proveïdors de serveis podran existir en el futur. Quins són els serveis que ha de cobrir aquesta cosa que s'anomena U-Space? Doncs són serveis, com he dit abans, que faran que el dron es connecti a internet i que per poder establir aquesta connexió i fer la gestió del vol del dron a través de la connexió, doncs necessitem coses. I la primera cosa, per exemple, és que necessitem poder identificar el dron. Per tant, hi ha tot un conjunt de serveis que tenen a veure amb qui és aquest dron que està volant i com està volant aquest dron, el que se'n diu identificació i tracking. La identificació és com la matrícula del cotxe i el tracking és fer el seguiment d'aquest dron a mesura que va volant, per on està passant. Aquest seguiment pot ser perquè el dron ens ho digui o perquè tinguem sistemes addicionals que ens permetin identificar de manera externa on vol el dron. Això ens porta a un problema fonamental que s'està encara mirant de resoldre, i és que els drons volen bàsicament tenint en compte el GPS. El GPS el que entén és una sèrie d'alçades referides a les geometries que s'utilitzen en la definició del GPS. Però resulta que l'aviació no funciona així. L'aviació funciona a través d'altímetres baromètrics, és a dir, es mesura la pressió de l'atmosfera per saber a l'alçada que estem. I funciona així, fins i tot els avions més grans que vosaltres pugueu volar, un 380 o una cosa així, utilitza com a referència l'alçada baromètrica. Tenim un problema de coordinació i això és una de les primeres, un dels elements que ara mateix s'està treballant per dir, ostres, si hi ha una interacció entre l'aviació normal, l'aviació tripulada i els drons, com podem fer que aquests dos elements estiguin coherents i, per tant, quan parlem de que un vehicle està a una determinada alçada, quina alçada parlem, no? L'alçada sobre el terreny, l'alçada de la pressió, l'alçada del GPS, bueno, una mica liós tot plegat. Molt bé, ja tenim identificat els vehicles, ara el que necessitem és poder manegar aquest espai aeri sobre el qual els vehicles estan operant. I aquest manegar aquest espai aeri el que vol dir és que necessitem saber en quines àrees podem volar, en quines àrees no podem volar, o si una àrea en què jo podia volar, de cop i volta ara ja no puc volar perquè està passant alguna cosa. Tot això és el que li diuen, està registrat amb els serveis de gestió de la informació aeronàutica. Hi ha uns serveis comuns que proveix a l'Estat que defineixen aquestes àrees generals i després hi ha una sèrie de serveis addicionals que permeten el desenvolupament aquest dinàmic, d'acord? És a dir, de tancar i obrir zones en funció de les necessitats, que això pot estar lligat a operacions d'emergència i a altre tipus de situacions. Ara el que volem és volar. Volar vol dir que jo necessito una autorització, vol dir que necessito definir què vull volar, quan vull volar, i això dependrà de diverses coses. Dependrà, per una banda, si tinc possibilitat d'accedir a l'espai aeri, és a dir, hi ha altra gent volant i, per tant, la capacitat de l'espai aeri no és suficient perquè ja hi ha molta gent volant i, per tant, no puc accedir. És com si volem, ara amb la liberalització de les autopistes tenim molt de tràfic, no? Imagineu-vos que hi hagués un sistema que ens digués no, tu avui no pots circular perquè hi ha massa gent a l'autopista, perquè si no hi haurà un embús, per tant, no volis. I l'altra cosa que necessiten els vehicles, òbviament, és un lloc on aterrar. En el cas aquest que parlàvem de mobilitat aèria urbana, i aquesta cosa que s'anomenen els vertipots, és clar, això és limitat, no? És com l'aeroport de Barcelona. Tenim una limitació en el nombre de drons que poden enlairar-se o aterrar en un determinat temps, no? Per tant, no ens podem enlairar si no tenim garantit el fet que podrem aterrar i, per tant, ho hem de gestionar. Com va això del pla de vol? El que deia abans, haurem de dir des d'on volem, cap a on volem, durant quant de temps volem, haurem de concretar què és el que volem fer. I això el que farà és que definirà un que anomenem volums 4D. 3D en quant a l'espai i el 4D és el temps. D'acord? Per què tot això? Perquè això permet llavors a U-Space validar que dos drons no interaccionen entre ells. No compartiran el mateix espai i temps en el mateix moment i, per tant, tenir un conflicte. Aquests volums o aquestes trajectòries que jo voldré volar
les afegiré una mica de marge al voltant per tenir seguretat, d'acord? I per tant, m'hauré de vigilar, el sistema vigilarà que jo no xoqui amb un altre vehicle. Després també hi ha les emergències. Què passa si de cop i volta tinc una emergència que haig de fer? Doncs hi ha tota una estratègia sobre com enlairar-me i dir, oh, tinc una emergència, busco un aeroport alternatiu. Penseu que tots aquests drons, com dèiem abans, són elèctrics i la durada de les bateries és un factor molt important, d'acord? Per tant, bueno, no entrarem molt en detall perquè la cosa és farragosa, ho he posat bàsicament per informació, per si a algú li interessava, les transparències entenc que es faran visibles a posteriori, doncs tu declararàs un pla de vol, t'assignaran un identificador, hi haurà una negociació, et diran si tens algun conflicte o no, i per tant, bueno, quan vagis a volar diràs, eps, ja estic volant, suposant que t'hagin autoritzat, i en aquell moment en començaràs a rebre un conjunt nou de serveis, que són els del Traffic Information. És a dir, tinc gent al voltant meu que està volant i és aquesta gent perillosa per mi? O jo he dit que anava a fer alguna cosa i de cop i volta no ho estic fent bé i per tant rebré una alarma i m'avisaran, cuidado que no ho estàs fent bé. O tindré un problema i voldré declarar una emergència. Tot això són fluxos d'informació que hi hauran des del dron cap al sistema, cap a U-Space, i des de U-Space cap al pilot per poder fer una millor gestió, una gestió més segura d'aquesta operació. D'acord? Bueno, ja és igual, me salto aquesta, però hi ha una part de negociació i tal, que no ve al cas, però que entengueu que es podrà negociar. Tot això és el que s'anomena la part de conflict management. I aquest conflict està en dues parts. El que veieu aquí, la paraula estratègic i la paraula tàctic. Estratègic vol dir que, el que us deia abans respecte a l'autopista, no ens deixaran volar si hi ha una previsió de conflicte. Igual que avui dia, quan anem a volar, si consideren que l'espai aeri està saturat perquè hi ha hagut un incident per la meteorologia, no ens deixen volar. L'avió es queda al terra. Segur que tothom li ha passat quedar-se amb un avió endarrerit o fins i tot cancel·lat per algun problema de no capacitat de l'espai aeri. Això és la part estratègica. Llavors, la part tàctica és dir, ups, ja estic volant, si tinc un problema no puc dir, no, l'avió que desapareixi, no, li haig de donar solucions. Per tant, haig de dir, potser has de canviar la teva trajectòria, potser has de parar un moment, potser has de... les coses que haig de fer per eliminar conflictes. Això porta a que en l'aire hi ha una cosa que se'n diuen les Sera Flight Rule, que és les regles que segueixen els avions a l'hora de volar. I el problema fonamental que tenim avui dia amb els drons és aquestes regles no apliquen correctament si volem barrejar drons i aviació tripulada. No ho podem barrejar, no segueixen les mateixes regles. Tenim que inventar-nos unes regles noves que siguin segures si és que volem barrejar aquests dos tipus d'avions. I això és una cosa que no està solventada encara. Ara mateix el concepte de U-Space i el que es pretén és dir, no, allà on hi hagi drons volant no hauria d'haver aviació tripulada volant perquè barrejar les dues coses és molt difícil perquè no tenim unes regles clares, no sabem com fer-ho, d'acord? Tema d'emergències, ja ho hem dit, els drons han de poder declarar emergències i, per tant, els hem d'avisar a la gent que està volant al voltant seu que hi haurà aquesta emergència i que, per tant, aparta't perquè aquest dron és prioritari o, en cas, malauradament, que hi hagi incidents o accidents, que, per sort, no n'hi ha masses actualment, però és impossible no tenir accidents. Vull dir, fins i tot l'aviació actual, que és supersegura, sabeu, vull dir, aquestes coses en passen. Llavors, el que ens interessa és aprendre d'aquests accidents. L'objectiu és aprendre. Per tant, hi ha també tot muntat un sistema de notificació d'accidents per part dels operadors, de la gent que vola, però també per part dels ciutadans. És a dir, si un ciutadà identifica una problemàtica, la pot, suposo que de manera anònima, no sé, jo no l'he fet servir aquest sistema, crec que de fet encara no està en marxa, però està previst, es pugui declarar i avisar, he vist una cosa que no funciona i fer com una denúncia, si voleu, d'acord? Conformance és una altra part superimportant, també us deia, és un altre tot conjunt de serveis, és a dir, escolta, estàs volant, ho estàs fent bé, estàs seguint les regles que havies dit i si no les segueixes, què passa? D'acord? És tot un altre conjunt de serveis que U-Space donarà, no?, per garantir que ho estem fent bé. Tema d'environment, soroll, etcètera. Bé, ja arribem gairebé al final. U-Space té tota una sèrie de serveis que és el país, cadascun dels països, el que decidirà com es desplega. I aquí a Espanya, en aire, és qui pren aquesta decisió. Hi ha tota una sèrie de conjunt de serveis que són obligatoris, que són aquests d'aquí,
i hi ha una altra sèrie de serveis que ara mateix són opcionals i que és el país que decideix si el vols desplegar. També pot decidir el país desplegar coses addicionals. I això just ara estem en aquest procés, en què els diferents països amb les seves entitats encarregades de la gestió de l'espai aeri estan decidint exactament què és el que volen desplegar. D'acord? Què ens queda en el futur? Bueno, doncs hi ha coses pensades sobretot des del punt de vista dels operadors dels drons. El tema de ser justos. És a dir, quan jo vull volar, com que m'han de donar autorització i hi ha un sistema que estableix aquest mecanisme d'autorització, bueno, ara que hi ha un sistema, la gent pot abusar del sistema i, per tant, pot intentar beneficiar-se, no? Llavors, que a qui li donem permís? El que demana primer? Bueno, doncs si és el que demana primer, vol dir que tothom, com a bojos, estaran demanant. Com evitem això? No, doncs utilitzem un mecanisme de punts, no? O s'ha de treballar, perquè és conegut que ara que hi hagi un mecanisme, la gent abusarà d'ell. Tema de factors humans. Com aquesta informació que U-Space proveeix, com arriba això als pilots i com els pilots poden processar aquesta informació de manera adequada? No ho sabem, no tenim experiència encara. A la que ho arrenquem a funcionar, doncs ho sabrem. El tema de les regles. Com interaccionem tripulat i no tripulat? I la idea general és dir, no, doncs no ho barregem. Home, ja, però hi ha situacions on voldríem poder barrejar aquestes dues coses perquè l'ús combinat pot donar avantatges competitives molt importants en operacions d'emergència, en operacions del que sigui, d'acord? I després, un altre element superimportant que hi ha aquí obert també, que és el detect and avoid, és a dir, com puc detectar un altre vehicle que està a prop meu i com el puc evitar, i com puc evitar un conflicte amb aquest altre vehicle, però ja de manera independent, tenir com, no sé si us sentit anomenar alguna vegada el TICAS, el sistema anticol·lisió que té l'aviació, és un tema obert encara que. Com està el tema? Bé, tot això és una regulació que està a punt d'aparèixer. I en realitat el que està passant és que s'han desplegat una sèrie de projectes que el pretenen és fer beta test de tot això i ara mateix aquí a Espanya o Catalunya estem involucrats en un projecte que s'anomena YouWelcome, és un projecte enorme que, com podeu veure aquí, participa Espanya, Itàlia i França i el que es pretén és fer test, desplegar aquests sistemes en mode de test i en començar a utilitzar-los. I al llarg d'aquest any, 2023, 24 i 25, estarem en mode de test per veure com funciona. Per molt que segurament de cara a principis de l'any que ve ja finalment estarà desplegat conceptualment i legalment al U-Space, amb àrees molt limitades. Aquests són els llocs de test que hi haurà, en particular Catalunya, i aquí a Catalunya ho portem nosaltres, a UPC, i juntament amb altres partners, òbviament, i esperem que ho aneu sentint a mesura que puguem anar fent proves i puguem anar divulgant si aquest sistema U-Space funciona o no funciona. D'acord? Molt bé, doncs fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies, Enric. Tenim algunes quantes preguntes pel xat que no he tingut tant de donar resposta i eren sobre el risc de les operacions amb dron, les diferents categories, l'oberta, l'específica, la certificada, i he mirat de donar resposta adjuntant els enllaços d'ESA, en què s'explica quines són els requeriments de cada una d'aquestes operacions. Tot i que si vols aprofundir una mica en aquest punt, ho dic perquè encara tenim uns quants minuts, que dic el descans estava previst fins ara i 25. Penso que no vull aprofundir perquè justament és el que crec que tocaran en la propera presentació. I penso que hi ha una confusió molt important, i em perdonareu, però hi ha una confusió molt, molt important amb el que és l'estatus actual de la regulació en els drons i el U-Space. U-Space és una capa per sobre a la regulació actual. No té res a veure, és molt... Però és un element addicional. Per tant, el que jo us he estat explicant de tot aquest sistema de regulatori, de com es demanen els plans de vol, etc., és independent o és transversal a aquestes classificacions que existeixen en aquest moment. El sistema de classificacions perdrà, entre cometes, una mica de sentit en el moment en què U-Space estigui posat en marxa. I jo tampoc soc un expert. Jo soc un expert en U-Space, no en el sistema actual de regulatori. Per tant, no voldria ficar la pota i, per tant, em quedaria aquí. D'acord? Perfecte. També tenim moltes preguntes pel xat. En què es pregunta si la regulació que s'està treballant ja preveix alguna referència a la protecció de dades. De moment, el marc de referència que s'està fent servir en aquest aspecte és l'específic de la llei de protecció de dades. Desconec, Enric, si en l'àmbit del U-Space hi ha alguna
algun punt concret en què es comenti la part de protecció de dades. A veure, protecció de dades envers a què? És a dir, els operadors de dron que vulguin operar en entorns U-Space hauran de compartir certes dades, perquè és l'única manera, compartint informació, és l'única manera en què pots evitar tenir conflictes amb altres operadors. Estem parlant d'això? Per tant, si estem parlant d'això, hi ha una motivació per la compartició d'aquestes dades que es comparteix amb els proveïdors de serveis, igual que compartim dades amb el nostre proveïdor d'una assegurança i donem la nostra informació. Si el que estem parlant és la preocupació sobre si podem agafar imatges des de l'aire o podem... Això és una altra història que no té res a veure i que, efectivament, és un tema transversal. Un dron pot portar una càmera i pot prendre imatges, igual que un cotxe pot portar una càmera i prendre imatges, i és exactament la mateixa problemàtica. Llavors, sí que es tracta, òbviament, a nivell de la Comissió Europea estan preocupats, òbviament, amb l'impacte social que té l'operació de drons, inclosa el tema de la privacitat, però és un tema generalista, igual que el tema de la intel·ligència artificial, el tema de tots aquests temes que impliquen l'ús d'informació de tercers o de la imatge de tercers, doncs sí, clar. I òbviament és el que dius tu, Cristina, apliquen la regulació actual i no hi ha cap diferència. L'única cosa és que hem de veure com imposar aquesta regulació. Merci per complementar la resposta, Enric. Li dono per finalitzar la resposta a la Mireia. I després ens fa una pregunta en referència a l'ús lúdic dels drons. Aquí també hi ha una mica de confusió, perquè al final la regulació no està pensada des del punt de vista de l'ús que un pilot o un operador li pot donar en aquest dron, sinó que està pensada des del punt de vista de quina operació s'està donant a terme, de quin del risc aeronau, i és del risc, evidentment, exacte, efectivament. I també de quins sensors embarca aquest dron. No és la mateixa regulació per un dron que no tingui cap mena de càmera, que un que sí que en porti, o un dron que pesi uns pocs grams, versus a uns que en pesi 25. Llavors, no és en funció de l'ús, és en funció de l'aeronau en si mateixa. Sí. El tema de la càmera és perquè s'entén que un dron que porta una càmera no és un dron d'ús lúdic, porta una càmera que porta determinats sensors, ja no és un dron d'ús lúdic, sinó és un dron que està fent operacions comercials perquè està registrant i, per tant, obliga a l'operador a registrar-se i a seguir uns procediments que, si és un ús lúdic, no... I l'altre és el que deia, més el risc, és a dir, un dron d'uns quants quilos pot fer mal. Per tant, s'ha d'anar en compte. I no només pot fer mal a un mateix perquè se li pugui caure a sobre o a una altra persona, sinó que pot fer mal a una altra aeronau. I, per tant, com que l'espai aeri és compartit entre tots, la seguretat és independent de quin ús es fa. Per tant, dona igual que estem fent un ús lúdic. Si xoquem amb un helicòpter i provoquem un accident, les conseqüències són les mateixes. Per tant, no hi ha massa diferenciació. Exacte. Jo també dono per resposta a aquesta pregunta i també penseu que el següent ponent serà en Marroquer, caporal de l'Oficina Tècnica Central de Mitjans Aeris de Mossos d'Esquadra, que us parlarà sobretot del que és el marc regulador de la tecnologia dron i també dels casos de protecció ciutadana. Llavors, la seva ponència està prevista per i mitja. Si us sembla bé, deixem uns minuts de descans i mirarem també de donar pas al marc, si és possible, una mica abans del previst, perquè pugui també donar resposta a totes aquestes preguntes que van sorgint. I, com a molt, miraré de veure si es podem tornar a connectar tots aquí 5 minutets. No cal que deixeu la sala, simplement farem aquest petit descans perquè pugueu veure tots aquests continguts. I sí, també responem algunes preguntes que han anat apareixent pel xat. Tant la gravació com les presentacions estaran disponibles d'aquí uns 15 dies aproximadament, d'acord? Que és quan s'acabarà de modificar les gravacions per treure preguntes i per treure una mica de total... per fer tota la realització, diguem. Vale, doncs us anem aquests 5 minuts de descans i ens veiem en breus. Perfecte, moltes gràcies, Enric, per la presentació. Vinga. Gràcies, Cristina. Vale, doncs reprenem la sessió d'avui, aquest webinar sobre el potencial de les oportunitats que apareixen als drons a les administracions públiques. Tenim amb nosaltres en Marroquer, que és caporal de l'Oficina Tècnica de l'Àrea Central de Mitjans Aeris de Mossos d'Esquadra,
que ens parlarà sobre el marc regulador de la tecnologia dron i també ens ensenyarà algun dels casos d'ús en els que Mossos d'Esquadra fa servir drons per la protecció ciutadana. Doncs endavant, Marc. Abans de tot, bon dia. Gràcies, Cristina, per haver-me convidat a la ponència. I, bueno, com bé he dit, faré una passada molt per sobre de la normativa. Val? Doncs és molt farragosa, és complicada. I el que sí que doncs, vull que quedi clar que s'entengui doncs, una miqueta els conceptes més bàsics. Després, si hi ha alguna pregunta, doncs, intentaré respondre de la millor manera possible. Vale. Bueno, tenia algun concepte, alguna cosa de la qual ja s'ha parlat? Bueno, quan arribem, doncs, ja aniré per feina. Intentarem que sigui el més didàctic i a mi possible. Comencem una miqueta només passant per sobre, perquè segurament gairebé tothom ho sap, que estem a una època de canvis, a una transició normativa de la nacional, de la 1036, el Reial Decret, la qual doncs, encara bueno, ha quedat una miqueta endarreria a nivell de conceptes. Podria dir que el món dron ha evolucionat molt per sobre del reglament i per això doncs, encara estem pendents d'una nova normativa. En aquest context estem en convivència amb la normativa europea. A nosaltres el que més ens afecta és la 947 de 2019, que és l'executòria, i estem doncs, en aquest moment doncs, que el Reial Decret amb la normativa europea doncs, hi ha certs temes, com per exemple el tema de la força de cursos d'explotat de l'Estat, doncs, que, bueno, doncs, que estan una miqueta ahí que hi ha una convivència i hi ha certes contradiccions en segons quins escenaris. Això molt, molt ràpidament, ho dic perquè no estigui familiaritzat amb el món aeronàutic, moltes vegades es parlen de les diferents autoritats, que sapiguem ràpidament de què s'encarrega cadascuna. Tenim AESA, l'Agència Estatal de Seguretat Aèria, que és una miqueta, és l'àrbit i és qui mira que les regles es compleixin. També és la que sanciona quan no es fan bé les coses, però bàsicament mira que tota la normativa aèria i aeronàutica doncs es compleixi. A nivell europeu tenim la EASA. AENA és qui s'encarrega doncs, d'una miqueta les infraestructures dels aeroports espanyols. I després tindríem ENAIRE, que és l'encarregada de que seria l'espai aeri. Vale? És qui vigila l'espai aeri i és qui s'encarrega una mica doncs, que els avions facin el que toca, amb les distàncies que toquen i coordinen tot el tema aeri. Em sentiu bé, eh? Perquè escolto molt de silenci, no sé si de moment tot bé. Perfecte. Vale. Doncs res, anem ràpidament també, vale, que concentres molt bàsic, espai aeri controlat i no controlat. L'espai aeri controlat, què vol dir? Doncs que hi ha alguna persona que està vigilant aquell espai doncs, per poder coordinar, per poder regular i doncs, perquè les coses surtin bé, perquè el tràfic aeri, tot i que no ho veiem, està molt, molt condensat, hi ha molta activitat. I quan estem apropant, sobretot a les grans ciutats, sempre doncs, estan els operadors de l'espai aeri, els controladors, que són els que doncs, van dient doncs, una miqueta els que diuen les finestres, no? quan ha de començar a quina velocitat, a quina alçada i com doncs, han d'entrar els avions a les zones controlades aeroportuàries. Després tenim les zones no controlades, que són espais totalment lliures, on ningú està pendent, ni està observant, ni hi ha cap tipus de control del que està passant. Bueno, dintre del que seria un espai controlat, tindríem els CTRs, que és la zona propera a l'aeroport, que és les zones més complicades, més complexes i on més alerta i més precaució s'ha de tenir, perquè és on tenim els avions doncs, a una alçada més baixa i hi ha una velocitat doncs, més de creuer, per dir d'una manera, perquè la zona del CTR és on comencen a enlairar-se o comencen a aterrar. Llavors és la zona més vulnerable pels avions, sobretot pels avions comercials.
I el que seria, doncs, doncs això, el CTR són les zones on estan els aeroports més grans, val? Com seria, per exemple, Barcelona o Girona. I després tenim els ATZs, que són, seria un CTR petitet, que serien els aeròdroms més petits, val? Com per exemple Sabadell. I pot ser que un ATZ estigui dins d'un CTR, d'acord? L'únic que és un espai més petitet, perquè el tràfic d'aeronaus o el tipus d'aeronaus són més petites i no requereix, doncs, que hi hagi un espai tan gran com per fer aquesta vigilància. I després tindríem les zones FIS, que seria com, per exemple, a la Seu d'Urgell, on és un espai aeri que no està controlat. Bueno, seria que no està controlat per una persona que té aquesta condició d'autoritat. O sigui, no hi ha un controlador aeri, no hi ha una torre de control, però sí que hi ha una persona, doncs, que ajuda aquest trànsit, perquè és un aeroport on, doncs, més o menys hi ha bastanta activitat, i llavors, doncs, va ajudant i va donant pas perquè les aeronaus lleugeres, doncs, puguin fer el seu ús recreatiu, doncs, d'una manera àgil i amb seguretat. Si no, m'enrotllaré molt i encara queden cosetes. Us he posat això perquè veieu una miqueta, els que no estiguin familiaritzats, doncs, que sàpiguen una miqueta com mirar i on mirar les afectacions. Ara, el que veiem aquí és que tenim en blau és el CTR de Barcelona, que així ràpidament és més o menys des de Cunit fins a Mataró i s'extendria fins a Sabadell. Vale? Tot aquest semicercle és una zona d'espai aeri controlat, per tant, no es pot volar drons a no ser que tinguin l'habilitació pertinent i les coordinacions pertinents. Veiem altres zones marcades. Veiem l'aeroport de Girona, veiem el de Reus Tarragona, tenim Lleida i Guaira, i després veiem altres que són, a més de les zones que estan controlades, doncs hi ha infraestructures crítiques, aeròdroms, zones d'heliports, per exemple, el SEM, etcètera, etcètera. Llavors, aquí tenim totes les alertes, el que serien els NOTAMs, de les possibles afectacions. Doncs, si, per exemple, jo vull fer una activitat i necessito tenir o avisar a les altres aeronaus, doncs, que en una zona concreta jo faré un tipus de vol en una franja horària determinada, doncs llavors es fa la comunicació prèvia i l'autoritat em posaria en aquest mapa el meu NOTAM dient que en una zona concreta, en un dia concret i una hora determinada, faré un tipus d'activitat. Llavors que queda l'avís de que s'està fent o es farà aquesta activitat. On es pot mirar? Doncs es pot mirar tant, bueno, a nivell mòbil o aplicació web, a drones.enaire.es. Encara, bueno, està en fase de reconstrucció, perquè encara estava amb l'antiga normativa que ficava si ús professional o recreatiu, que això ja, bueno, ja ho han comentat, que ho estem deixant una miqueta de banda. Però, bueno, la veritat que està molt bé per saber si on vull volar, si necessito algun tipus de coordinació o algun tipus d'ajuda o haig de fer pla de vol o està prohibit el seu ús. Molt ràpidament, ja entrem una miqueta en matèria ja que seria dron, per saber diferenciar els tres termes als quals escoltem més sovint. El primer és UAS, vale? Que seria en anglès tota aeronau no tripulada que opera de manera autònoma o remota. Vale? UAS refereix només a l'aeronau. Un UAS és el dron, una aeronau. Vale? Després tindríem el que seria el terme d'AirPass, que és el Remotely Pilot Aircraft System, que englobaria l'aeronau i el que seria l'emissora o estació de ràdio. Vale? Seria el PAC per poder fer aquest vol. I després tindríem la paraula dron, que és la que utilitzem gairebé tots el dia a dia, que és la paraula col·loquial, vale? Que és per referir-se, doncs, a l'UAS. Ja entrem una miqueta en matèria. Crec que és important saber diferenciar el que és un dron de joguina i el que és un dron. Val? Perquè és el que diem moltes vegades, la gent confon el pes. Ah, no, si té menys de 250 grams, llavors puc fer el que vulgui. No, no és així. Si un dron és de joguina,
que els requisits són aquests, que són drons que estan destinats al joc per nens menors de 14 anys, que compleixen aquesta directiva, la directiva de joguines, i evidentment el seu pes és inferior a 250 grams, no ha de tenir cap sistema de captació, imatge i so, vale? I per què és de joguina i com ho sabem? Pues bàsicament perquè el seu radioenllaç és molt limitat, al final són uns quants metres, però no arriben a una gran distància, i el temps de vol és de molt poca duració. Vale? Llavors, si compleix aquests requisits, que en el cas de complir, si és un dron petitet que està destinat a nens menors de 14 anys i tal com et posa quan tu compres, que és una joguina, si té una petita càmera, però es considera joguina, tampoc entraria, perquè aquella càmera és molt limitada, no és una càmera amb una gran qualitat. Vale? Però sempre ens hem de fixar que allò es compra com a joguina, i així està marcat. Llavors hem de diferenciar això. Vale? Tenim aquestes característiques que et diu que aquest dron és una joguina, per tant, puc fer ús en qualsevol lloc. I ara entraríem a fer un repàs de la normativa molt senzilla, molt bàsica, però crec que és la important. Vale? La distància, bueno, l'alçada, l'altitud. Podem volar màxim a 120 metres, vale? de l'alçada màxima, de l'obstacle màxim. Per què? Perquè, com dèiem, l'espai aeri està molt, molt saturat. I està saturat per capes. Tenim bueno, els drons que arriben fins a 120 metres, tenim aeronaus lleugeres, tenim helicòpters, com per exemple tenim el medicalitzat del SEM, tenim els de Mossos i tenim altres helicòpters a nivell turístic, tenim globus aerostàtics i després, més amunt, tindríem tot el que seria la zona d'aeronaus comercials o civils, de transport de persones. Llavors hem de tenir molt clar aquest sostre. Des del punt més elevat tenim 120 metres. Més que res per evitar aquesta afectació amb altres aeronaus. Pensem que els drons fa relativament molt poc que estan volant, que s'està fent aquest ús. Els que som usuaris del dron tenim aquesta consciència aeronàutica situacional de que som els últims que hem arribat, som petits, no se'ns veu i llavors mirem d'anar en compte. Però pensem que hi ha gent que fa 10, 20, 30, 40 anys que porten aeronaus recreatives, lleugeres, les avionetes, i que estan acostumats a sortir d'un aeròdrom, fer el seu vol, sense... Són vols visuals els que fan. Llavors, ells no estan acostumats a haver de mirar si hi ha coses petites allà i que intercedeixin amb el seu vol. Llavors, el seu vol és molt visual, estan acostumats a mirar aeronaus més grans i per això aquesta consciència de seguretat hem de tenir-la molt clara. Després, a l'abast. Podem portar el dron en visual, vale? Que més o menys són aquests 500 metres. Ja veureu que si és un dron més petit, pel tipus de color, potser perdem la seva visual abans, vale? Però el que diu la normativa és que l'abast ha d'estar, o sigui, el dron ha d'estar en visual del pilot. S'ha de fer l'operació diurna. És cert que hi ha certs drons, pel seu pes, tamany o pel tipus d'operació en la qual ens poden autoritzar, que podien fer una activitat nocturna. Però sempre s'ha d'intentar que sigui una operació diurna. Per què? Pues pel que dèiem abans, per la visual. Si nosaltres estem volant, tenim una bona visual dels edificis que tenim, dels obstacles, de si hi ha línies elèctriques, bueno, si hi ha arbres... Llavors, a nivell diurn, doncs, tenim doncs, tot l'espai visual i es facilita molt doncs, fer aquest pilotatge. Es pot volar en espai aeri no controlat, vale? Que és el que m'he explicat abans, que serien les zones on no estaven marcades en vermell. Bàsicament, són zones doncs, fora de poblat, i de llocs on hi hagi doncs, altres tipus d'activitat aeronàutica, ja siguin aeroports, aeròdroms, heliports, hospitals,
d'acord? Però, bueno, si volem volar tranquil·lament, doncs hem de tenir això clar. Vale? Que abans de volar, anem a drones ponent aire, mirem on volem volar i mirem si hi ha alguna afectació. Perquè és possible que no hi hagi una afectació perquè estem acostumats a volar un lloc on normalment doncs, està tot perfecte i que no hi ha cap incidència, però pel que sigui, doncs, hi hagi algú que vulgui fer ja una activitat i ens posin un nòtam amb unes restriccions. Doncs si ens acostumem a mirar-ho, doncs tindrem més seguretat aeronàutica per tothom, bàsicament. S'ha de volar fora d'aglomeracions, d'edificis i de persones. No es pot sobrevolar ni edificis ni persones. Vale, en el cas de que tinguem un dron de menys de 250 grams i jo estigui a una ciutat on no tinc cap afectació i vull volar, doncs no ho puc fer per sobre de persones i d'edificis. Sempre haig de mantenir una certa distància envers ells. Vale? Ho hem de tenir clar. Al final estem volant una aeronau i sempre s'ha de fer amb la màxima seguretat per tothom. I tampoc doncs, el que comentàvem. Vale? No podem volar dins del que serien les zones protegides, que seria el CTR i els ATZs, i les altres afectacions d'altres aeroports i aeròdroms, d'acord? On podem volar, per exemple? Dins d'edificis. Si tenim una fàbrica, tenim una nau industrial o tenim una zona escolar, per exemple, on hem ficat una xarxa per sobre i sabem que d'allà el dron no podria passar mai. Doncs es podria volar sempre. Sempre que el dron no tingui la capacitat de poder accedir al que seria el cel, a l'espai aeri, es pot volar. Vale? Si està cautiu, és a dir, està dins d'una zona i fent el vol, com el màxim que pot anar és un sostre o una xarxa, doncs en aquests casos no està sota normativa aeronàutica. Llavors es podia fer aquest vols, que serien els, bueno, ja coneguts com a FPV, que molta gent fa. I aquí entrarem, farem una pincelladeta de la nova normativa europea. No sé si aquí si hi ha alguna pregunta, Cristina, hi ha alguna cosa? M'aturo o continuo? Sí, hi havia preguntes les ponències anteriors sobre com el PES influencia aquesta definició de categories oberta, específica i certificada, i els he referenciat a la web de ESA, on poden trobar aquesta informació. O sigui, de moment jo crec que pot seguir. Vale, sí. Bueno, és que és una informació molt, molt feixuga. Ja veureu, a l'oberta hi ha diferents pesos, l'específica també, fins a 10 kg. Ja veurem, cada pes té unes característiques, un tipus de vol i pots anar a una distància a una altra. Llavors, com és una cosa molt concreta i podíem estar aquí doncs, molta estona i que no la tenim i vull parlar de més coses, doncs continuem i qualsevol cosa després passo al meu mail i si hi ha preguntes i puc ajudar, doncs ja farem. Doncs bueno, continuem amb això, que ja s'ha parlat una mica al final. El que actualment s'està fent, bueno, el que s'ha fet la nova normativa, abans el Reial Decret el que mirava era si un ús era professional o recreatiu, hi havia aquestes dues vessants. Ara el que ens diu la nova normativa europea és pel tipus de risc. Vale, si tenim un risc baix, és molt més fàcil, o si el dron té menys de 250 grams i si estàs familiaritzat amb el manual d'operacions, amb el manual d'instruccions i poca cosa més, doncs ja podries volar fora d'entorn aeri no controlat. En canvi, doncs, segons si vas tenint pes, doncs, a més pes has de tenir més estudis, entre cometes. Però al final AESA ho ha facilitat molt, gairebé tot és online. Tenim els certificats A1-A3, que serien la A1-A2-A3 a l'oberta, amb un examen online, gratuït, i bueno, la veritat que és bastant, bastant fàcil i bastant accessible. Després ens aniríem a un risc mitjà, on estarien ja gairebé totes les que serien les els vols professionals, sobretot els que volen a les zones de poblacions. Vale? En aquesta categoria, l'específica, tenim dos escenaris, el 01 i el 02, que també es poden fer de manera online i gratuïta, que seria la teoria.
I després estaria la pràctica, que aquí sí que s'hauria d'anar a una escola reconeguda per fer aquesta pràctica perquè habilitessin a poder fer aquest tipus de vol. I el que es fa amb això és que tu puguis dir doncs a ESA que tu compleixes el que diu aquests escenaris, vale? Hi ha dos, que cadascú té les seves característiques. I si tu compleixes, estàs registrat com a operador, el dron està registrat, tens l'assegurança, ho tens tot en ordre, i tu compliràs el que et diu aquell escenari, doncs llavors simplement doncs, fent fas un d'allò responsable que dius que tu que compliràs aquelles característiques, aquella normativa, i llavors ja fas la comunicació, i si la comunicació al Departament d'Interior doncs, és ok, donen la llum verda, doncs ja podries fer aquesta operació. I després tindríem la tercera, que seria RISCAL, que seria la certificada, i bàsicament avui dia s'està fent molt poca cosa a nivell certificat, i seria una categoria que estaria molt propera als que són els vols d'avions i aeronaus. Llavors, de moment, avui dia no tenim drons certificats amb tanta categoria com per poder fer aquest tipus de risc. D'acord? Bueno, aquí és una miqueta el que hem parlat. Vale? Passo per sobre. I enrere, que és el que necessita l'operador, sobretot si és professional, que és la declaració responsable que he parlat abans dels escenaris operacionals, si s'ha de tenir un manual d'operacions per saber quin tipus d'operacions vols fer. Depenent del tipus d'activitat que facis, doncs has de tenir un SORA, que és un estudi aeronàutic, i s'ha de tenir una coordinació i una comunicació. Vale, igualment el pilot, tot i que la normativa europea, aquí és on conflueixen el que seria l'estatal, la 236, amb la normativa europea, que s'ha d'acabar de veure com queda amb el nou Reial Decret. Doncs el pilot, segons en quines categories i en quins escenaris, doncs hauria de tenir un certificat mèdic, hauria de tenir la teoria i la capacitació, la pràctica i la teòrica dels escenaris estàndards. I sempre és recomanable doncs, tenir l'assegurança de responsabilitat civil. Tot i que sigui un ús recreatiu i vagi només al camp o a una zona tranquil·la i no faci un ús sobre persones, doncs, bueno, és una cosa que seria molt aconsellable. Aquí no entro perquè és el que dèiem, són els detalls dins de la categoria oberta de per pes i per diferents característiques. Llavors, no entrem perquè si no ens quedaríem sense temps. I no és perquè el sàpiga. Val? El que sí que ens diu ara la nova normativa és que s'han de fer, quan es vol fer un vol amb els CCTS, s'ha de fer en un mínim de 10 dies. Vale? Ja sigui a Generalitat de Catalunya, al Departament d'Interior o al Ministeri d'Interior. Aquí a vegades doncs, també tenim doncs, algun conflicte. Per què? Perquè poden fer aquesta comunicació o a uns o a uns altres. I a vegades que nosaltres doncs, estem fent alguna operació, mirem si tenim la comunicació i nosaltres no la tenim. I l'han fet via Ministeri d'Interior. Però bueno, són coses que s'han d'acabar de polir i de coordinar. Bueno, això és el circuit, d'acord? És tot el circuit que porta la comunicació, que ens avisen a nosaltres. Nosaltres avisem al territori per saber si hi ha alguna afectació. Com per exemple, doncs, no sé, una persona vulgui volar a Plaça Catalunya un 11 de setembre, que sabem que allò està ple de gent. Doncs llavors li diríem doncs, que no seria possible i que, doncs, que ho fes un altre dia perquè hi ha un problema de seguretat. Doncs, bueno, aquest seria el circuit. I ara entrem una miqueta en matèria ja de drons. Sí que volia dir que un pilot de drons no és un delinqüent. Perquè a vegades fins i tot la pròpia policia veu una persona amb un dron i ja doncs, es posa nerviosa, baixa el dron i bueno, els hi fiquem nervis, intentem que facin les coses molt ràpides i no. Si nosaltres estem veient una persona que està pilotant un dron en un edifici prop de l'administració, de la Generalitat,
fem les coses amb calma, amb tranquil·litat. Si creiem que doncs, ens està afectant o que està vulnerant algun dret o està fent alguna infracció, pel que sigui, doncs no pot volar, doncs amb educació, li demanem, sisplau, si pot baixar el dron, d'una vegada el tingui aterrat, apagat, en condicions de seguretat, doncs llavors doncs, ja parlem amb ell, o si hem de trucar al 112, a Mossos, a Guàrdia Urbana, qui sigui, doncs comencem a treballar amb això. Sí, perquè evitem que pugui haver un accident pel fet de ficar nervis i d'intentar que aquesta persona baixi el dron corrent, ràpid, no? Hem de deixar-li el seu espai de temps i mentre el dron està volant vol dir que no ho fa mal. Llavors, quan l'aterri, que l'aterri a les circumstàncies de màxima seguretat possibles. D'acord? I aquí hem ficat només una miqueta així, una pinzellada dels tipus de drons. Tenim els de menys de 250 grams, ¿vale? Que serien la gamma minis, més coneguda així. Després teníem una gamma intermitja, ¿vale? Que serien doncs, els Airs, els Phantoms, ¿vale? Que estem entre 800 i 2 quilos, 800 grams i 2 quilograms. I després tindrem una gamma més professional, més dedicada sobretot a processos de la seguretat, que són drons doncs, amb capacitats de càmera tèrmica, amb zoom i amb altres gadgets, com siguin lots, siguin altaveus per poder donar comunicacions i donar directrius. ¿Vale? I doncs això, hi ha una gamma més professional. Doncs ara posaré un vídeo, abans d'entrar a les funcions pròpies, doncs, que explica una miqueta doncs, les funcions que fem dins de Mossos i una miqueta doncs, el circuit que fem. El uso de drones, entre otras tecnologías, son algunos de los avances que los cuerpos policiales han aprovechado de la inteligencia artificial para mejorar su actuación policial en la protección de personas y bienes, así como para la prevención del delito. También contamos con tecnología para la detección de aeronaves intrusas, permitiendo hacer una valoración del riesgo que suponen y proceder, si fuese necesario, a su inhibición y/o neutralización. El uso de drones en concreto ofrece un amplio abanico de ventajas, como el incremento de visibilidad con un ángulo de visión aéreo del que no se dispone a pie de calle. Debe tomarse también como una importante ventaja el bajo coste económico que supone a comparación de otro tipo de medio aéreo, teniendo en cuenta el potencial que se obtiene a nivel policial. También se pueden incorporar otras opciones, como por ejemplo la captación de imágenes con cámara térmica, habiéndose convertido estas en una importante herramienta tecnológica, ya que estas utilizan la imagen infrarroja para detectar el calor emitido por las personas. Esta tecnología tiene aplicaciones desde la lucha contra incendios, misiones de búsqueda y rescate de personas, o para rastrear el movimiento de sospechosos en un entorno oscuro, además de la opción de la retransmisión de imágenes en directo al centro de mando de coordinación, contribuyendo de forma muy positiva a la toma de decisiones. El uso de estas tecnologías son de aplicación en diferentes escenarios operacionales. Grandes accidentes, captación de imágenes para su investigación y/o su reconstrucción. Orden público, retransmisión de imágenes en directo al centro de coordinación para contribuir en la toma de decisiones. Búsqueda de personas, tanto personas desaparecidas voluntaria como involuntariamente en zonas rurales y de difícil acceso. Dispositivo con VIPs, ofrecer cobertura en actos con presencia de personalidades de especial relevancia. Concentraciones multitudinarias, contribuir en la protección de personas y bienes. Salud pública, colaboración con unidades de investigación para la lucha contra este tipo de delitos. Catástrofes naturales, apoyo a las diferentes unidades del cuerpo y coordinación con otros servicios de emergencia. Representaciones fotogramétricas, múltiples aplicaciones como la representación en 3D de accidentes o de catástrofes.
catástrofes naturales para su posterior análisis. Eventos deportivos, control de accesos y perímetro para garantizar la seguridad de los asistentes. No podemos hablar de escenarios operacionales sin antes remarcar la importancia de la seguridad y la coordinación, conceptos que van ligados el uno del otro. En cuanto a la coordinación, nos referimos a todas aquellas gestiones previas, como la emisión del plan de vuelo en aire u otras gestiones a realizar, dependiendo de los días que dispongamos para la comunicación de un operativo policial concreto. Cuando hablamos de seguridad, nos referimos a aspectos como la consulta de la predicción meteorológica o de NOTAMs vigentes que se hayan emitido en la zona de influencia. También es importante la realización de la checklist previa al servicio o la checklist de la aeronave previa al despegue. Hay que mantener de forma permanente una constante coordinación con los otros medios desplegados en la zona, en especial con otros medios aéreos para evitar así posibles incidentes y o accidentes. Para finalizar, cabe recordar que aunque nos encontremos a pie de calle, estamos pilotando una aeronave y por lo tanto es de vital importancia mantener en todo momento una buena consciencia situacional. Doncs bé, ara continuem. Hi ha alguna cosa, Cristina? Sí, hi ha diverses preguntes pel xat. En David Gutiérrez demanava si podríeu comentar el tema de permisos sobre les operacions que es fan en el mar o amb embarcacions, que això és un tema que no hem tocat i que no tenim previst comentar en aquesta sessió, però no sé si podries fer algun incís en respecte a aquest tema. A veure, està igual. Hem de mirar si hi ha afectacions. En aquest cas, podien haver-hi afectacions per CEPA, segons la zona, a nivell d'aus, de nidificació, la zona del Delta d'Ebre. En aquest cas, doncs hem de contactar amb l'autoritat responsable que ha emès aquest nota i parlar amb ells. Ells tenen una plantilla, doncs tu dius quin tipus de vol vols fer, i llavors ells, segons el que tu facis a la zona horària i a l'època de l'any, perquè no sempre la mateixa època, o sigui, hi ha èpoques de nidificació, hi ha èpoques de migració, llavors ells saben una mica doncs, quan és més possible, doncs, depenent del tipus d'activitat i d'època de l'any, doncs autoritzaran o no. Però clar, això s'hauria de parlar, de mirar de zones concretes, però en principi, si estàs a una zona, si estàs dins del mar i no hi ha cap tipus d'afectació, l'únic que s'ha de respectar doncs, és el mateix a nivell de distància i d'altitud. Mai hem de passar els 120 metres, això ho hem de tenir clar. Llavors s'hauria de mirar ben bé quina casuística és. No sé si... Respon la pregunta. I sobre el tema de l'alçada, això també genera una mica de confusió. Perquè ens pregunten si aquests 120 metres d'alçada com es mesura, si és des del punt de l'enlairament o des d'on es mesuren, Marc? És des del punt més alt. És a dir, si nosaltres estem volant... nosaltres hem de calcular, perquè és molt difícil de calcular, llavors hem de tenir clar nosaltres... s'ha d'intentar que sigui des del punt de l'enlairament. Per tenir un control, perquè nosaltres no sabem molt bé a quina distància està la part més alta. No és el mateix estar a la falda que seria de Montjuïc, que està just a dalt de tot. Però els 120 metres comptes des del punt més alt, val? Perquè les aeronaus és el que compten la seva alçada, l'altitud a la que volen, sempre ells compten des del punt més alt. El punt més alt ens referiríem respecte al terreny, respecte al mar. Respecte al terreny, des d'on estem volant. Vale, perfecte, llavors crec que aquesta resposta també quedaria segons la resposta. I també ens pregunta un dron de 550 grams en quina categoria estaria. Aquí hem parlat de la categoria oberta, específica, certificada. L'únic que no hem arribat a entrar és en els tipus de classificacions dins de la pròpia categoria oberta. Sí, estaria a la categoria oberta. Bueno, primer hem de saber quin tipus d'activitat seria, si seria risc baix o mig.
però en aquest cas entraria a, dins de la categoria oberta, seria l'A2, A1, crec. Ara, mira, tirem enrere, que ho tenim aquí, i perquè és menys de 800, vale? A1 seria menys de 250 i tindríem el... Seria A1 i la certificació nova, que a partir del 2024 tots els drons han de venir amb una etiqueta, que són les Cs, la C0, C1, fins a la 6, doncs en aquest cas seria un C1, que estaria per sota de 900 grams i per sobre del 250. Vale, llavors aquí, doncs, després el que canviaria és el tipus d'activitat que es vol fer. Perquè tu amb un dron de 500 grams pots fer una activitat el que seria dintre de la categoria específica. Vale, després s'hauria de mirar si estàs dins d'un STS, si no. Vale, però seria una AU, si en aquest cas s'hauria de treure la teoria online A1-A3, vale? I llavors estaria dins d'aquesta subcategoria. Perfecte, merci, Marc. I una pregunta. Si aquest dron de 550 grams es fos de fabricació pròpia respecte a la classificació d'aeronaus, com quedaria? Sí, aquest tema de fer una aeronau pròpia és el mateix requisits. Si té una càmera, estaria dintre, o sigui, de la normativa. Al final és un dron sense part, bueno, un dron de fabricació pròpia, sense càmera, per sota de 250 grams, seria com de joguina, entre cometes. Si està per sobre i té càmera, doncs seria com un dron normal. O sigui, els FPV, per dir una manera, que són els de construcció pròpia, que utilitzen per fer carreres i per fer altre tipus de vol, doncs aquests haurien de complir també la normativa. Perfecte, merci, Marc. Sí, continuo? Sí, no. Tinc fins i 10, no? Perquè tinc diverses coses i si no em dona sí, temps. Sí, sí, correcte. Només que ho sapigueu, nosaltres hem tingut una evolució també molt, molt gran. Des del 2014, que va haver una necessitat d'embarcar una càmera a un dron per una investigació, doncs tot ha evolucionat molt. Fins al 2021 nosaltres vam entrar, es va fer un petit grup, el 2017-2018. A nosaltres l'Audron, la unitat de drons, es van crear el 2021. I perquè veieu, del 2021 al 2023 ja els drons han evolucionat molt. Nosaltres quan vam entrar hi havia alguna tèrmica molt, molt justeta, un petit zoom, que era digital, l'autonomia de vol eren sobre els 20 minuts i en 2 anys les capacitats i les característiques dels drons, hi ha hagut una evolució tecnològica molt, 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 molt gran només en 2 anys. És a dir, que el que ens espera és brutal. I una miqueta els serveis que fem, bueno, dispositiu de seguretat ciutadana. També fem dispositius antidron. No només fem vols amb dron, que una de les principals tasques nostres és donar imatges al CECO, al Centre de Comandament Avançat, perquè puguin prendre les millors decisions amb la informació que tenen. I doncs, si veuen el que està passant, doncs és molt més fàcil que els recursos policials s'aboquin de la manera més millor pel servei i que sigui més efectiva. I fem, jo més fàcil dir que no fem que no el que fem, i més amb el tipus de drons que avui dia hi ha. I és que des de concentracions, si hi ha desordres, quan venen personalitats, doncs donem seguretat, ja sigui els trajectes, els propis edificis, investigacions, quan hi ha catàstrofes i calamitats o algun edifici ha col·lidit o hi ha hagut un incendi dins d'algun edifici, doncs també es pot mirar, doncs, que si encara hi ha foc, si està calent, mirar les afectacions d'estructura perquè bombers doncs puguin accedir, donem recolzament a persones desaparegudes, ja siguin voluntàriament o involuntàriament, persones escapolides. Ajudem també a les reconstruccions d'accidents de trànsit. Abans ells anaven amb una càmera, havien de fer fotos, intentar fer-ho de la mateixa manera per, amb el programa, després fer una reconstrucció 3D, i ara amb el dron doncs, s'estalvien tallar
tota una via, es fan les fotos amb més bona qualitat, amb el mateix angle, doncs, bueno, amb això també s'ha ajudat molt. I, bueno, i a nivell d'administració, una cosa que també estem fent molt i crec que, si algú escolta, doncs, potser pot pensar que ens hi pot ajudar, que és a nivell de medi ambient. Fuites d'empreses, fuites il·legals, abocadors il·legals pel tipus de material, diferents fàbriques doncs, que deixen anar greixos o deixen anar substàncies doncs, les quals estan prohibides. Doncs, amb tot això també estem treballant. Mirem doncs, si els líquids surten més calents, doncs es veuen no? com entra aquest flux més calent entra dins del riu o dins del mar i bueno, es poden fer moltes comprovacions. I dins de cada títol d'aquests doncs, hi ha moltes casuístiques i molt tipus de funcions i serveis. I a més, avui dia el que fan ens truquen, ens pregunten si podem fer alguna cosa, si els podem donar un suport i nosaltres sempre que podem donar un valor afegit a la feina que estan fent, doncs anem i els hi donem suport. Per exemple, no fa gaires mesos hem estat bastant amb el tema de robatoris amb força i prevenció d'aquest tipus de delicte. Doncs, sobretot urbanitzacions aïllades, ens miraven doncs, vehicles que estiguessin per allà fent voltes que no fossin normals o persones amb la càmera tèrmica doncs, a nivell nocturn doncs, ajuda molt veure si ens estan entrant persones buscoses. Bueno, anem evolucionant i mica en mica anem també millorant i ampliant les funcions. Tinc un altre vídeo, que són 2 minutets i mig. Em dona temps, Cristina? Sí, depèn del que hagis d'explicar després, si les missions. Després aniré molt ràpid. Vale, vull dir perquè són accidents i incidents, les coses que anem trobant, i perquè bueno, així també veiem una mica... Doncs, que es fa molt d'ús i no sempre bo dels drons. Durant els darrers anys ha augmentat significativament la utilització i la presència dels drons en la societat actual. És per aquest motiu que resulta necessari reforçar la part operativa per poder dur a terme els protocols d'actuació i de seguretat per evitar incidents i o accidents i mantenir així la seguretat aèria. Recopilació d'accidents o incidents amb drons en els darrers anys. El 2017, al Quebec, un dron va col·lidir contra una aeronau de motor lleuger en ple vol. Per sort, no es van haver de lamentar víctimes. Per la presència de drons sobrevolant la zona, l'aeroport de Madrid va haver d'aturar el trànsit aeri durant unes hores i a Gatwick, el govern britànic, va cancel·lar 765 vols, afectant a 115.000 passatgers. Funcionaris de la presó de Valdemoro van veure com un dron deixava dos paquets amb droga i mòbils i després marxava del centre penitenciari. El mateix fet va succeir al Regne Unit. En aquest cas, ho van aconseguir en més d'una ocasió. La investigació policial va acabar amb 10 detinguts. Als Emirats es van interceptar 3 drons el dia de la visita del president del govern espanyol, Pedro Sánchez, al país. Durant el partit de futbol Atlètic Eibar, un dron va caure a la gespa del Sant Mamés i van haver d'aturar el partit. Afortunadament, no va causar cap ferit. Accident al Golden State Race Series a Califòrnia. Un dron, que sobrevolava de forma il·legal la competició, va caure després de topar amb un arbre. Els ciclistes van esquivar parts de l'aeronau, però aquesta va provocar la caiguda d'un d'ells en encallar-se a la roda davantera. Al cap d'any del 2016, un dron es va estavellar contra la torre Space Needle a Seattle, que hagués pogut provocar una fatal desgràcia, ja que hi havia operaris al cim preparant un espectacle pirotècnic. Una persona va ser denunciada a Barcelona per posar en risc la seguretat aèria. A més de volar a gran alçada, realitzava trajectes de fins a 6 quilòmetres. Fets com l'anterior, sumat a l'augment de la utilització d'aquestes aeronaus a la ciutat comtal, provoca que alguns mitjans de comunicació publiquin una percepció negativa del control aeri. Bé, bueno, doncs, com heu pogut veure, això són fets que han anat passant, passen molts,
molts més i dia a dia doncs, passen cosetes. Per sort, moltes menys de les que hauríem de passar amb la quantitat de vols que es fan de manera il·legal o fora de normativa. I per això, bueno, a nivell del Departament d'Interior i el cos de Mossos d'Esquadra doncs, té molta consciència en aquest sentit i a nivell de seguretat i s'està treballant en el projecte Coppel. No sé si ho he escoltat o no parlar, però bàsicament és el que s'intentarà és donar una cobertura, fer com una cúpula invisible on es pugui detectar i discriminar els drons que són legals o que són il·legals per donar la major seguretat a la ciutadania, sobretot en ciutats i en llocs on hi ha més persones i més perill que una aeronau pugui caure a sobre d'algú o fer mal a algú. Com s'està treballant i cap a on s'està anant? Doncs aquestes antenes estan creant, bueno, estan dins d'un núvol, no? Com entenem avui dia, que alimenten aquests núvols amb la informació dels vols de drons que tenim arreu de Catalunya. Vale? De moment no està tot a Catalunya, de mica en mica s'estan implementant, però bueno, sí que tenim doncs, a les ciutats més grans doncs tenim aquest sistema i dia a dia doncs, anem veient els tipus de vols que es fan i quants vols es fan. I, clar, s'ha incrementat exponencialment en 2-3 anys. Ja hem passat d'unes 1.000 comunicacions a tenir doncs, més de 10.000 en 2 anys. O sigui, s'ha incrementat moltíssim i tot això són les que són comunicades. Imagineu tots els vols que es fan que no són comunicats. Llavors, anem. El cos on va és tenir una sala d'intel·ligència on es pugui tenir control que seria una cosa així més o menys, on es pugui tenir control dels vols que es fan, sobretot en infraestructures crítiques o en llocs on hi hagi una perillositat, personalitats o gran concentració de persones, a més de poder monitoritzar doncs, altres càmeres tant d'embarcacions marítimes, de trànsit i bueno, qualsevol unitat que tingui capacitat de poder donar imatges en un incident ja sigui d'emergència o d'urgència. I fins aquí. Perdoneu perquè he anat ràpid, perquè tenia molta cosa a dir i bueno, espero que hagi sigut de profit. Li donarem el torn de paraula a la següent ponent de la sessió d'avui, que és la Delia Serra. La Delia és la coordinadora del grup de suport aeri dels agents rurals. I ella serà la persona que ens farà la presentació dels casos d'ús amb aeronaus o tripulades que fan des d'aquest cos. Llavors, Delia, no sé si estic per aquí. Començo la presentació. En el meu cas, parlaré de les aeronaus no tripulades al cos d'agents rurals. Veureu que farem una presentació primer a nivell més teòric de les coses bàsiques perquè entenguem una mica el funcionament. I després us posaré alguns exemples més en el marc de que pugueu veure les coses que estem fent perquè puguin tenir un impacte de visualització més enllà del que estem fent nosaltres també, que us puguin donar idees de les coses que es poden fer a nivell d'administració. Bueno, al principi, comentar, com ja han comentat també l'Enric o el Marc en aquest cas, o altres ponents, o la Cristina també a primera hora, és una mica el marc que està en evolució, importància també d'integrar-ho com a aeronau i d'integrar-ho de forma segura en l'espai aeri. Això ja, com que ja queda explicat, no entraré més aquí. Per si no coneixeu que fem el cos d'agents rurals, us deixo aquí a l'emissió del cos perquè en tingueu constància i pugueu veure una mica després la relació amb els serveis i els exemples que us ensenyaré. El grup de suport aeri del cos d'agents rurals està en funcionament des del 1988, a l'inici del cos, val? Començant amb què és l'aviació tripulada primer, llavors ara estem en un helicòpter. La llei i el reglament del cos va portar també a la Constitució com a grup de suport aeri i el 2018 entra en servei, això vol dir que ja s'estava treballant anys abans amb la unitat, però el 2018 entra en servei efectiu la unitat de repàs emmarcada dins del grup de suport aeri. En el nostre cas, estem integrats dintre un grup aeronàutic, per tant, això també ens servia molt de base per com era el treball en aquest camp.
L'operació sempre ha estat directa des de coses generals amb pilots habilitats i amb drons propis. Veureu que poso aquí que l'unitat RFAS és de caràcter transversal i desplegada territorialment. Des del principi ja estem desplegats a tot el territori de Catalunya, a les comarques, i som ara mateix un total de 18-20 pilots. Bé? I també ara us ensenyaré una mica el tipus d'aeronaus que utilitzem, sense entrar en molts detalls, més que res perquè sapigueu una mica el tipus, la tipologia i l'ús depèn de les necessitats, és a dir, depèn de què busquem, si només busquem imatge, busquem visualitzar coses des d'una certa distància, com veurem en un exemple després, busquem que hi hagi tèrmica, busquem gravació, busquem imatge en directe, etcètera, etcètera. Depèn de la tipologia de servei i de les necessitats d'aquest, es triarà una o altra aeronau per fer el servei en si. Aquí veieu les que us ensenyo aquí, bàsicament són totes d'ahir. N'hem fet servir també alguna altra, però aquestes serien les bàsiques que estem utilitzant a dia d'avui. Llavors, nosaltres, per treballar, i perquè també veieu una cosa que us pot ser d'utilitat si esteu pensant en utilitzar drons per les vostres feines, és una mica el workflow que fem servir, molt resumit i molt a nivell general, a nivell de capacitació dels serveis, detecció de necessitats, mirant sempre la zona de vol, la plataforma, sensors, el tipus d'operativa que necessitem i els resultats que volem obtenir. Sempre tinguem en compte que el dron és una eina de treball i, per tant, el que busquem és que hi hagi sempre un valor afegit respecte al que podríem fer sense aquesta eina. També és veritat que nosaltres des del principi hem tingut uns avantatges respecte a altres cossos, que és que ens movem en els nostres serveis, la major part d'ells són en el medi natural. Això ens ha permès també poder estar volant des d'un principi a moltes zones perquè realment no necessitaven una coordinació amb tercers, no necessitaven tot això que han estat parlant ara, doncs encara no estava de manera efectiva. Veurem com entra una mica també el que és el UIO Space, que abans comentava també l'Enric, i a veure com tot això s'integra en aquest marc i com també integren totes les parts. Nosaltres actualment estem com a vol policial. I us marco aquí una mica els àmbits d'actuació perquè veieu una mica la tipologia variada de serveis que estem fent en tots els àmbits. Tant en l'àmbit forestal, com aprofitaments, plagues, danys, rompudes, fauna i pesca, avaluació de danys, antiproductivisme, de poblacions, fauna protegida, espais naturals, incendis, prevenció i investigació de causes, danys perimetrals, anàlisi de vegetació, i també altres àmbits, com pot ser la recerca de persones, circulació motoritzada, acampades, abocaments. Veieu que, més o menys, tot el que estigui centrat en el que és el medi ambient i el medi natural. Llavors, dintre d'aquest marc, a mi m'agrada sempre poder explicar una mica les diferents... A veure si això s'activa. Per fer-nos una idea una mica de com s'utilitza el dron i sempre en el marc d'aquest seminari una mica parlant sobre el potencial que poden tenir els drons, des del nostre punt de vista, el dron és una eina i, per tant, s'ha de mirar més enllà del que ens dona el dia d'avui, sinó mirar també el que ens pot arribar a donar, perquè és un món en constant evolució. Llavors, a dia d'avui, nosaltres utilitzem tant pel que és els nostres serveis amb seguretat i emergències, amb seguretat pels nostres propis serveis, perquè hi ha seguretat en el servei, com per també tenir tota la informació i seguiment en temps real dels serveis en si, amb el que és a dir, prevenció, activació i també restabliment, per exemple, d'emergències. També serveix en planificació de les actuacions per veure una mica la prèvia de com està la zona on es vol actuar. També tenim un altre marc, que és el marc de la topografia, anàlisi de terreny. Això ens serveix també per fer comparatives d'evolució de tipus de terreny en el temps, en el qual es poden veure els canvis que hi ha hagut i si això, efectivament, hi ha un darrere fons que pugui ser alguna infracció, ja sigui administrativa o penal. També en altres termes, les imatges tèrmiques es donen molt ús, sobretot també amb aquest seguiment de fauna i també seguiment de línies elèctriques que puguin causar incendis. I també l'audiovisual, evidentment, el dron hi ha una part audiovisual molt important, tant a nivell de fotografia com a nivell de vídeo, que ens dona la gravació d'actuacions, visual en l'actuació, anàlisi en temps real, inspecció, vigilància i control, i també imatges, informes, ja sigui per informes, per atestats o per altres procediments que puguin ser necessaris per la nostra feina. També imatges de seguiment tècnic. El que sí que és important és a la part aquesta del mig, no? que és
RPAS, nosaltres ens denominem mullet de RPAS des del començament. La normativa llavors encara no hi havia la part d'UAS, que és el que ha agafat més la normativa europea, i per la part de drons, RPAS era la nomenclatura que s'utilitzava en la normativa estatal el 2017, i això que poso al mig, per mi és molt important, que és la planificació dels serveis, la coordinació, la comunicació durant els serveis i el valor afegit que tenen aquests. Això és important per tots els serveis, des del meu punt de vista, i per tot el que s'està fent amb drons. Va, això seria el punt central per poder tenir també tota la visualització de la resta. I llavors, com us comentava, volia posar-vos uns exemples que us aniré comentant perquè veigueu, més que explicar-vos i no veure'ls, doncs veure unes coses que sí que hem fet al llarg d'aquest temps des del cos d'agents rurals. Són exemples... Ui, s'ha parat això? Espera't. No sé si es veu o s'ha parat. Ui, perdoneu. Com no comença? Miré de no tocar res. Vale. Són exemples una mica de totes les rames que hem pogut parlar. Aquí és, per exemple, un seguiment del nostre grup suport de muntanya que estava fent una via en aquesta zona marítima. Llavors, des d'aquí també es feia seguiment de l'actuació en si, perquè hi podia haver un seguiment d'una actuació. També es fan serveis juntament amb patrimoni o veure si hi ha elements de patrimoni que segueixen o tenen alguna problemàtica. En aquest cas, el que esteu visualitzant és la part d'emergències. Això és a la zona de l'Espluga de Francolí, quan hi va haver els aiguats el 2019. Veient una mica els danys que es van causar, el que es volia aquí és veure la tipologia de danys i veure l'abast també que havia tingut d'arribada, tant efectes d'assegurances o d'efectes del mateix ajuntament, per veure una mica com havia quedat el seu territori. En aquest cas, és seguiment també d'algun servei que també fem amb embarcacions en diferents àmbits. Val? En aquest cas es pot veure també i es pot fer el seguiment, no només de la nostra embarcació, sinó del que està passant en tot el sector. I, per tant, donar avís també de les coses que estan succeint per poder fer la intervenció si és necessari en algun moment. Des de terra doncs, també es manté comunicació tant amb el dron com amb les persones que poden fer intervenció. En aquest cas passem al tema d'incendis. Nosaltres, en el cas d'incendis, fem la prevenció d'incendis i la investigació de causes i el perimetratge, que entra també dintre la investigació de causes. En aquest cas, es poden fer els perímetres amb dron. De vegades es fan d'una manera o una altra, depenent una mica de les necessitats. Si es fa el perímetratge amb dron, el que sí que es pot fer, en alguns casos que l'incendi no és molt gran, es poden fer planimetries que es poden posar sobre una capa de gis i, per tant, es visualitza ben bé tota la dinàmica de l'incendi i les parts interiors també que s'hagin pogut no quedar del tot cremades també es poden visualitzar. Això és una informació important que també s'aporta i es té de l'incendi. D'altra banda, també, en termes de fauna, el que podem visualitzar, i en aquest cas utilitzem sobretot drons que ens aporten imatge tèrmica, imatge RGB amb zoom i ens aporten telèmetre per poder veure una mica les distàncies en què estem i veure la ubicació exacta de l'animal respecte al mapa que puguem tenir i poder-los localitzar. En aquest cas, aquí veiem cabres de Montserrat, veieu aquest puntet aquí blanc al mig. Veieu la distància que estava el dron i veieu també des del dron, amb zoom, el que podem arribar a observar, tenint en compte sempre de no molestar els animals. Sempre es fa amb tècnics al costat per no interferir, amb, sobretot amb espècies que són altament sensibles, com veiem aquí aquests falcons pelegrins a la zona de Montserrat. Val? Es fan seguiment de nius i seguiment de l'evolució d'aquestes espècies. També en cas de trencalòs, veieu les distàncies que es realitzen, o sigui, es fa amb seguretat, sobretot per la fauna. Sempre s'ha de tenir en compte quan es vol un dron també. Aquí, seguiment a un cens nocturn, en aquest cas de Port Senglar. Veieu que perfectament es poden veure les ubicacions i es poden fer la comptabilització tant d'adults com de cries. I també, en el cas també d'algun cens diurn, el que s'utilitza és ben bé la tèrmica per veure on estan aquestes espècies. Veieu que en aquest cas amb la visual gairebé no veiem què hi pot haver. En canvi, amb l'ajut de la tèrmica, aquí no hem vist, però sí que estàvem veient el servei, doncs sí que es pot detectar on estan aquests individus i comptabilitzar
També si són adults, cries, etcètera, etcètera. També veiem aquí un altre exemple similar, que en visual és molt difícil de localitzar, però sí que en tèrmica es poden localitzar per fer seguiment d'aquestes espècies. Aquí també veiem altres tipologies d'animals, sobretot també en zones pantanoses o en zones d'aigua, que és més difícil l'accés des de terra, i per tant amb la visió aèria facilita molt la seva localització. Aquí també us he posat alguns animals que són una mica més, més difícils de localitzar, però que també veieu una mica que també se'n fa seguiment, com el cas d'un dur. O aquí, això és un bitó que vam trobar, no fent seguiment del bitó precisament, sinó estàvem fent un seguiment de grip aviar, i en aquest cas doncs, apareix també aquest individu que és molt difícil de visualitzar i de localitzar. I, per tant, també veiem que el dron, en aquest cas, i en tots els casos que hem visualitzat, no afecten els individus i que, per tant, es fa un treball de seguiment, però no d'afectació en aquests animals. Llavors, puc visualitzar una mica tot. Hem anat una mica ràpid, però hem pogut veure una mica tot el marc d'actuacions que podem arribar a fer, aquestes i més, però perquè tinguéssiu una mica un exemple i una visió àmplia del que es pot arribar a fer amb dron per, sí, per conèixer el que fem a coses gent rurals, però també per visualitzar exemples que pugueu fer també en el cas que en vulgueu utilitzar. Moltes gràcies, Cristina, també, i la DCA, per haver-nos convidat a participar en les jornades i qualsevol cosa a disposar. Perfecte, no, gràcies a vosaltres, Dèlia, també per la presentació i també a tots els ponents que heu participat en la sessió d'aquest matí. Tenim una pregunta de la Rosmaria de l'Agència Catalana de l'Aigua, que ens pregunta com ho feu per tramitar urgent la coordinació amb espais CTR i ETC. Nosaltres des de l'ACAN estem almenys 3 setmanes per poder fer aquestes coordinacions i tenir tots els permisos per volar a les zones. I diu, no veig com podríem sobrevolar un episodi urgent donada aquesta problemàtica de les coordinacions. Aquí, bueno, ho has comentat una mica de passada, Dèlia, però els cossos i forces de seguretat esteu relativament absents en totes aquestes tramitacions. Bé, nosaltres, com a cos policial, el que són tramitacions són una mica diferents. Sí que, evidentment, tenim totes les coordinacions fetes amb aeroports. Llavors, el que sí que tenim unes coordinacions específiques en cas d'emergències, doncs que sí que puguem activar de manera urgent. En aquest cas de l'ACA, doncs, de la mateixa manera que es fan col·laboracions, també ens poden demanar la col·laboració en aquests casos que poguessin necessitar imatges i podríem veure com ho podem fer. Perfecte, merci. No sé si això dona per resposta a la teva pregunta, Rosa Maria. Espero que puguis dir alguna cosa. De moment no tenim altres més preguntes pel xat. Llavors, a l'espera d'això, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Jo us donaria les gràcies a tots i us empassaria a trobar-nos aquest dimecres que ve per seguir parlant dels casos d'ús de la pròpia administració pública que puguin ser d'interès per a vosaltres. I en aquest cas parlarem del recompte de persones en grans esdeveniments, de la mà de l'OPC de novament. També parlarem de casos d'ús per una informació geogràfica i també d'un vehicle específicament dissenyat per actuacions en casos d'incendi, de la mà de CITEP, un dels membres de la comunitat de drons de la DCA, i de la mà del sistema d'emergències mèdiques del SEM. També parlarem del triatge remot amb drons en zona calenta. I farem també un descans i després parlarem de l'aplicació de productes via aèria, en el cas de l'agricultura de precisió de la mà d'aeroport. I veurem també alguns exemples de drone delivery en casos d'ús de logística i salut de la mà d'una empresa que s'anomena Eldoratech. I per últim, tancaré la sessió amb una presentació de l'ecosistema de drons que tenim aquí a Catalunya per presentar-vos la DCA Drones, aquesta comunitat de la Digital Catalonia Alliance, i perquè vegueu també una mica què fem a part de col·laborar amb aquest disseny de formacions que hem estat fent amb l'EPC i per si teniu alguna necessitat que pugui cobrir des dels col·laboradors de la pròpia administració pública o des dels membres que tenim a la DCA, que tingueu el canal per fer-ho. Llavors, m'acomiado a totes i tots vosaltres. Espero que la sessió d'aquest matí hagi estat de profit i ens veiem aquest dimecres. Una abraçada.
Molt bon dia a totes i a tots. Us donem la benvinguda en aquesta segona sessió del seminari sobre el potencial i les oportunitats que ofereixen els drons a les administracions públiques. Aquesta és la segona sessió de dos dies d'aquest seminari. La primera va ser el dilluns, amb una sessió introductòria a la tecnologia dron i al seu marc legal, en la que vam tenir diferents ponents que ens van presentar, la tecnologia, però està tots a la primera pàgina, després ens van parlar del U-Space. I després vam parlar del marc regulador, de la tecnologia, amb casos d'ús de protecció ciutadana i dels agents rurals. I durant la sessió d'avui el que veurem serà diferents altres casos d'ús en els que els drons poden ser d'utilitat, per exemple, en el recompte de persones, en el valor de les dades que aporten. També veurem segurament un sistema anomenat Vipex, d'una de les empreses de la comunitat de drons de la DCA. I veurem altres casos d'ús, com el triatge remot de pacients en zona calenta. De cara a les 10:30 tindrem un petit descans de 5 minuts i després veurem l'aplicació de productes via aèria en l'àmbit de l'agricultura de precisió. Parlarem del drone delivery, de les aplicacions dels drons en l'àmbit de la logística i també de la salut. I per últim, us presentaré quin és l'ecosistema empresarial dels drons que tenim aquí a Catalunya i us parlaré també de la comunitat de drons de la DCA, que és aquesta entitat que col·labora amb l'Escola d'Administració Pública, que és l'organisme promotor d'aquesta sessió d'avui. I sense més preàmbul, comencem amb la primera ponència d'aquest matí, de la mà de la senyora Esther Salamí, és investigadora en el grup de recerca Icarus de la Universitat Politécnica de Catalunya, qui ens parlarà dels casos d'ús del recompte de persones a través dels drons. Endavant, Esther. Hola, bon dia a tothom. Gràcies, Cristina. Comparteixo la pantalla. Perfecte, merci. Se m'ha oblidat comentar-vos que si teniu preguntes cap a l'Esther o cap a qualsevol dels ponents, feu servir preferiblement la secció de preguntes i respostes en comptes del xat perquè quedi totes les preguntes ben ordenades i que quan un ponent, per exemple, acabi la seva intervenció pugui respondre de manera més acurada, d'acord? Jo em quedo aquí a nivell de realització. Tot teu, Esther. Moltes gràcies. Vale, bueno, com us ha dit, jo soc professora de l'Escola d'Enginyeria de Comunicacions i Aeroespacial de Castelldefels i també membre del grup de recerca Icarus. I el que intentaré parlar una mica sobre l'utilització de drons pel recompte de persones a grans esdeveniments. Llavors, el primer de tot que ens podem plantejar, no?, seria per què volem comptar persones. Bueno, vam tenir un exemple durant la pandèmia, era important, per exemple, assegurar-nos que l'ocupació dels espais estava per sota d'una determinada capacitat o també que es mantenia el que anomenàvem la distància social. Però, bueno, en general, en qualsevol gran esdeveniment és molt important poder monitoritzar-lo, mantenir informats els ciutadans, assegurar-nos que els recursos són els adequats per la quantitat de gent que hi ha i, sobretot, evitar situacions perilloses, situacions crítiques. I què passa quan ens posem a comptar persones? Bueno, passa el que veiem a la majoria de manifestacions, no? Que els números no quadren. Els números no quadren perquè, bueno, els mètodes que es fan servir en general és que tenim agents desplegats per l'àrea, no? Agents, doncs, poden ser igual si són de la Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra, gent de l'organització, que informen en temps real, al peu del carrer, sobre la densitat de gent que ells observen en una determinada zona. Vale? Aquests són els mètodes que es fan servir. Quina seria l'alternativa? Bueno, l'alternativa seria tenir un dron sobrevolant l'àrea i processar les imatges, el vídeo que ens arriba, amb un software especialitzat que sigui capaç, doncs, de fer aquesta tasca de comptar les persones que apareixen al vídeo, a les imatges, etc. Això ja és una realitat. Vale? Ja l'estiu passat i fins i tot l'anterior es trobaven moltes notícies de premsa durant l'estiu de proves de fer servir drons per comptar l'aforament a les platges. I, bueno, la tasca, doncs, no és gens fàcil. Vale? Pot ser fàcil si tenim una imatge com la de l'esquerra, on hi ha persones ben, no?, que estan de front, ben diferenciades, etc. Llavors, doncs, això funciona molt bé, però a mesura que anem canviant l'angle i anem canviant, sobretot, la densitat de gent que apareix a la imatge, la cosa es complica, no? Al final el que veiem és una col·lecció de caps i els al final ni alguns fins i tot poden quedar ofuscats, tapats. Un altre repte és l'alçada de vol. Tots coneixem, doncs, un trade-off, no?, entre el que és l'alçada de vol i la resolució de les imatges.
ens interessa volar alt perquè llavors agafem més àrea, però llavors també la resolució de la imatge empitjora i al final és molt difícil distingir quanta gent hi ha a la imatge. Vale. Què ens fa, què necessitem per fer això, per comptar persones? Bueno, a nivell d'equipament, qualsevol dron comercial amb una bona càmera seria suficient. Vale? No necessitem aquí un hardware molt específic. No m'he oblidat també tota la paperassa que hi ha darrere. Jo aquí no entraré perquè la veritat que és un tema que sempre se m'escapa bastant, però sí que sabem tots que ens fa falta una assegurança, un certificat al pilot, etcètera. Vale? Una sèrie de papers que, o de tràmits, millor dit, que no ens hem d'oblidar que no són gens fàcils. A nivell de software, aquí sí que és on està una mica el confort de l'aplicació, no? És ja aquí on està el pes de tot seguit. Però us intentaré explicar una miqueta, sense entrar en coses molt tècniques, què és el que hi ha darrere de tot això. Vale? El que anomenem la programació tradicional, normalment quan nosaltres teníem un conjunt de dades i volem fer, quan parlo de dades, en el nostre cas doncs serien les imatges, hi havia una persona darrere, un programador, que dedicava moltíssimes hores a escriure un programa específic per a aquella tasca. Amb el desenvolupament de la intel·ligència artificial, el que tenim és que podem crear models capaços d'aprendre automàticament. Què vol dir aprendre automàticament? Que no hem d'escriure nosaltres, no ens hem de passar hores programant, sinó que si nosaltres li proporcionem un conjunt suficientment gran de dades, els models són capaços d'aprendre. Per exemple, si volem distingir gats de gossos, podem crear una carpeta amb milers d'imatges de gats, una altra amb milers d'imatges de gossos, i diem, mira, això són gats, això són gossos. I el model aprèn a distingir-los. De forma que si després li entrem una nova imatge, doncs sabrà dir, això és un gat o això és un gos. En el nostre cas, una persona. Però el mecanisme és el mateix. El que hi ha darrere, doncs és això, és el que s'anomena una neurona artificial o un perceptró, que pot semblar una mica estrany, però no és res més que un conjunt de pesos que multiplicant les entrades. Per exemple, si tinguéssim tres entrades, la neurona tindria tres pesos, tres constants, i la sortida doncs seria la primera entrada pel primer pes, més la segona entrada pel segon pes, més la tercera entrada pel tercer pes. No seria més que així, la combinació lineal de les entrades. I entrenar una neurona, el que dèiem abans d'entrenar el model, és trobar quins són els pesos que per una determinada entrada ens dona una sortida. Clar, amb una neurona podem fer poca cosa, no podem fer gaire. Però si n'obtenim moltes, llavors ja la cosa canvia. Aquí sí que aquest model és capaç de dir, mira, quan aquí a l'entrada em posen una imatge d'un gos, aquí a la sortida jo sé dir que això és un gos. I entrenar el model és trobar els pesos de totes aquestes neurones. Això no és nou, això fa molts anys que el concepte existeix, el que passa és que fins ara no hi havia la capacitat computacional per entrenar aquests models. Ara, abans podíem fer servir el millor com a molt una desena de capes, ara ja podem entrenar models de centenars de capes. Llavors fer coses doncs, com el que a nosaltres ens interessa, que és detectar les persones que hi ha la imatge. En aquest cas estan detectant un gos, una bicicleta, cotxe, etcètera. Vale? Podem, aquests models tenen unes capes convolucionals que són capaços d'extreure les característiques de les imatges per identificar els diferents objectes. I bueno, anem a allò de sempre, el que dèiem abans, no? Sempre hi ha un trade-off. Si pujo per aquí, baixa per l'altre costat. En aquest cas, ens podem tenir models més simples, vale? Que seran més ràpids d'entrenar, que no necessitaran molts recursos, els podreu executar al vostre mòbil o al vostre ordinador, però que no ens donaran tan bon rendiment. Si ens anem a un altre model més gran, amb moltes capes, l'entrenament serà més llarg, necessitarem més recursos, potser targetes gràfiques o un clúster, però obtindrem millors resultats. Vale? Això no és un problema si les imatges les estem processant en un servidor, no? amb bons recursos. Us posaré ara alguns exemples que veieu una mica quina és la nostra experiència amb aquests detectors.
Aquí vam entrenar un model d'aquests petits, que us deia, i que s'executava directament a una aplicació Android en el comandament del dron. Sí, no teníem recursos. I ja veieu que bueno, el resultat no va ser gaire bo. Vam provar també amb imatges de la platja, ens va passar més o menys igual. Vale? Sí que detecta persones, però aquí tenim molts falsos negatius, no? Unes quantes que no s'han detectat, tota la multitud aquesta tampoc. Llavors vam anar a un model més gran, a un GPU, a veure si... Sí. Vale? I bueno, aquí, home, l'escenari no era gaire complicat, no hi havia, la gent estava bastant separada, però veiem que sí que ja la detecció ha millorat molt. Aquí teniu un altre exemple amb la imatge de la platja, que és més complicada, i també el que són les persones, les individuals les detecta bastant bé. El problema el tenim si ens anem ja en aquesta multitud que hi ha aquí a la cantonada. Vale? O sigui que encara ens queden molts reptes. Aquí, bueno, no sé si us heu fixat, però sortia el numeret que sortia era el número de persones que hi havia. I clar, què podem fer quan hi ha multituds? Bueno, hi ha altres models més complicats, vale? Que sapigueu que existeixen, jo no entrarem ara. Vale? El que la nostra proposta doncs, és segmentar la imatge, vale? Separar la part on està la multitud i fer servir aquests altres models que us comento, que són capaços també de generar un mapa de densitat i a partir d'aquest mapa predir doncs, quantes persones hi ha. Vale? Bé, ja veieu que aquests mètodes tenen un cert error en general a tots, però bueno, sempre es pot aplicar un percentatge de correcció. Si sabem que el model en general compta un 10% menys de persones o un 5%, doncs sobre el número que ens doni podem fer aquesta correcció i sumar-lo. Vale? I bueno, això és una mica més o menys que tingueu una idea de com funciona aquests models. Vale? Doncs això és tot per la meva part. Moltes gràcies. Perfecte. Moltes gràcies, Esther, per senyir-te el temps de presentació que hi havia previst. De fet, has anat bastant més de pressa, així que jo et faria alguna pregunta. Ens podries comentar algun exemple en el que hagueu utilitzat aquest cas d'ús en algun escenari real, per exemple? No he pogut perquè, bueno, per totes aquestes temes de restriccions de vol, el no poder volar... De fet, jo crec que si hi ha més exemples de platges, en general, jo quan he buscat exemples reals i tal, sempre trobo exemples de platges, és per la possibilitat de volar, no?, per sobre del mar i no haver de volar per sobre de les persones. Nosaltres personalment no hem pogut fer vols reals sobre grans a nivell de ciutats i de més. Perfecte. Hi ha alguna empresa que estigui aquí amb seu a Catalunya, per exemple, que hagi pogut fer aquest tipus d'operacions? No ho conec. Jo crec que en general les autoritats públiques són les que tenen més possibilitat d'entrar en aquest. Perfecte. Doncs tenim una pregunta a través de la secció de preguntes i respostes del Josep Maria Molina, que pregunta si heu utilitzat drons d'algun tipus especial degut a l'estabilitat del vídeo de la imatge. No. Bueno, sí, vídeos amb gimbal, això sí, per estabilitzar la imatge, però no ha estat un problema. Suposo que havíem provat amb el Mavic, amb el Matrix, amb el M600, també, i no hem tingut problemes d'estabilització. Perfecte. Vale, doncs dono per resposta a la teva pregunta, Josep Maria. I bueno, aprofitarem per anar avançant amb les presentacions i així potser guanyem una miqueta de temps per la pausa i buffers. Moltes gràcies, Esther, per estar avui amb nosaltres i per presentar-nos aquest cas d'ús. I per part meva donaré pas a en Miquel Àngel Rodríguez, director de l'àrea de Mobile Mapping de CITEP, que és una de les empreses de la comunitat de drons de la DCA, que ens parlarà tant del valor de les dades com dels sistemes d'informació geogràfica i el sistema que la seva companyia ha desenvolupat, que s'anomena Vipex, que és un dron per donar resposta en cas d'incendis. I per mi, bueno, gràcies Miquel Àngel per ser amb nosaltres, tot la teva la presentació. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per permetre'm presentar en aquest fòrum. I, bueno, jo ara us comparteixo la pantalla.
Vale. ¿Veieu la pantalla? Tot perfecte. Vale. D'acord. Bé, doncs la meva xerrada va sobre això, sobre el valor de les dades. Un moment, que els tinc aquí al mig i no ho veig bé. Sobre la importància de tenir dades, dades de qualitat, dades que puguin ser útils, que es puguin servir per la tasca que es necessitin. I quines són les característiques que han de complir aquestes dades i els sistemes associats a tant l'adquisició com l'explotació de les dades. Ah. Bé, primer presento a CITEP. Qui som? CITEP és una enginyeria amb uns 25 anys d'història. Té dues àrees d'activitat principals. CITEP va néixer com a enginyeria TIC, especialitzada en sistemes d'informació geogràfica, tot allò que és posar informació en un mapa. I fa uns 7-8 anys vam crear l'àrea de Mobile Mapping, que es dedica a la fabricació de UAVs, de sistemes aèries no tripulats, a la integració i desenvolupament a mida de sistemes de captura de dades i a oferir serveis de captura i processament de dades. Aquesta és la tipologia de vehicles que nosaltres fabriquem. Ens hem especialitzat en UAS, en vehicles aèris tripulats remotament, en format d'helicòpter. Fabriquem qualsevol tipus d'aeronau, des d'avions, híbrids entre multicòpters i avions i multicòpters entre mateixos, i d'altres coses més rares com Zeppelin, Globus o el que calgui, però el nostre dia a dia es basa en els helicòpters. El que més fem servir de forma habitual és aquest d'aquí. És un helicòpter de 25 quilos de pes màxim a l'enlairament i permet una càrrega de pagament d'uns 12 quilos aproximadament. Això ens permet carregar els sensors que, doncs ara parlarem d'ells, i els que nosaltres fem servir en el nostre dia a dia. Parlàvem de mobile mapping. Què és el mobile mapping? Mobile mapping no és res més que posar sistemes de teledetecció, sensors, càmeres, lidars, un radar, sensors de gravimètrics, com es dona el camp de gravitació, un sonar, etc., en un vehicle. I amb allò, prendre dades. Poden ser imatges de persones, com veiem en la presentació anterior, poden ser imatges tèrmiques, poden ser multiespectrals, el que necessitem en funció de la nostra aplicació. D'acord? I això, què fem? Fem aquests sensors i els posem en un vehicle, qualsevol vehicle. Un cotxe, una furgoneta, un helicòpter com el nostre, un tren, un vaixell, un submarí, el que calgui per obtenir la data que necessitem. Bé, doncs això és el mobile mapping. Nosaltres centrarem la presentació en un sensor en concret, per no perdre'ns i no difondre'ns massa. El sensor del que parlarem i amb el que basarem els nostres exemples és el LIDAR. El LIDAR no és res més que un aparell que emet una llum làser, un raig làser, que té un mirallet, com veieu en aquesta part d'aquí. El raig làser és la línia vermella, el mirallet és això que gira, i el que fem és medir el temps que triga la llum en sortir del sensor, trobar-se un objecte i rebotar part d'aquesta llum cap al mateix sensor d'origen. Per això es diu el Light Detection and Ranging System. ¿Vale? El que mesura són distàncies. És com si agaféssim un metro i comencéssim a mesurar punts de la nostra realitat. I per què es fa servir? Doncs es fa servir per escanejar la realitat, per tenir un model de la realitat, que es diu un vessó digital, podríem dir-ho. D'acord? Les freqüències d'escaneig d'aquests sensors arriben a diversos milions de punts per segon. Per tant, la densitat de punts que obtenim és elevada. Si veieu aquí és la representació, tenim la representació del sistema, del que seria el sistema de captura de dades, el sensor així, i aquí tenim el que ell llegiria. Cada vegada que xoca contra una superfície, i rebem un retorn, tenim un punt que hem de posicionar a l'espai. D'acord? Bé, què obtenim? Aquest sensor què ens dona? La forma funcional és aquesta, llancem un raig làser, ho trobem un objecte, tenim un primer retorn, l'enregistrem a l'espai. Aquest làser, en funció de les seves característiques, té la capacitat d'atravessar objectes translúcids, com seria, per exemple, una fulla. Això fa que no tinguem només un retorn, sinó que puguem tenir N retorns, diverses fulles que anem trobant i fins i tot el terra, que seria l'últim retorn. I com visualitzem aquest nombre de punts? Doncs així.
Val, què és important, llavors, per poder tenir dades de qualitat? El sensor. El sensor és una de les primeres coses que hem de mirar, que s'ajusti tant a les nostres necessitats, d'acord? Hem d'escollir el sensor que realment compleixi les nostres necessitats, com la qualitat d'aquest propi sensor. A nivell d'UAVs, de drons, doncs tenim sensors que s'utilitzen de molts tipus. Els primers o els més econòmics són els que provenen dels vehicles que circulen pels magatzems, tipus la romba que tenim per casa, però no un magatzem, i es feien servir per tenir el que se'n diu la consciència situacional, per no xocar contra cap objecte i per saber per on caminem. Són sensors de poca precisió, són sensors lleugers, són sensors econòmics i també es fan servir en els drons, però tenen certes limitacions en quant a nombre de pulsos, la capacitat de penetrar la vegetació i la seva resolució. I després trobem sensors que han estat dissenyats específicament per aquesta aplicació, per ser embarcats en drons o vehicles aeris, ja siguin tripulats o no tripulats. De què es diferencien dels anteriors? Són molt més precisos, tenen un abast molt més gran i sobretot tenen una major precisió en el posicionament de les dades. D'acord, llavors, per tenir dades de qualitat necessitem dues coses. Tenir sensors de qualitat, o almenys que s'adaptin o s'ajustin a la qualitat que nosaltres busquem, i necessitem un sistema que posicioni aquelles dades també amb qualitat suficient. D'acord? És a dir, per exemple, en la presentació anterior, nosaltres veiem persones amb una càmera RGB, una càmera de colors. Però si vull saber on està aquella persona, necessitaré un sistema que me la posicioni. I dependrà de la precisió que em sigui útil o no aquella informació. És a dir, jo puc dir, hi ha 20 persones a Barcelona, però si jo vull informació d'un determinat esdeveniment, això no em dona informació sobre aquell esdeveniment. Doncs amb les dades passa el mateix. Jo haig de poder situar aquelles dades amb suficient precisió. Aquí. Tampoc serveix tenir unes mesures molt precises si no sabem bé on s'han pres, ni tampoc em serveix tenir unes mesures molt ben geoposicionades si aquestes són inexactes. I això ho veurem aquí. Això seria la informació que obtenim amb un determinat sensor. Imaginem que fem diferents mesures i intentem localitzar el punt del centre, per exemple. Hi ha dos factors que ens afecten, l'exactitud i la precisió. Depèn de com sigui aquest sensor, serem capaços de tenir una repetitivitat suficient i de posicionar de forma relativa al sensor aquelles dades, o no, si la qualitat no és bona. I després hem dit que necessitem una altra cosa. Una vegada hem capturat les dades de forma relativa al sensor, hem de posicionar aquelles dades en el món. Hem de saber on són aquelles dades. I per això necessitem equipar aquest sensor d'un sistema d'orientació i de posicionament. El propi sensor, no el vehicle. Aquest sensor que ens diu, aquest sistema de navegació, el que ens permet és saber cap a on mira aquell sensor i on està, o sigui, la seva posició GPS i la seva orientació. I això ens permetrà dir que aquella dada, aquella imatge que jo estic veient, aquella persona que jo estic veient, es troba en una coordenada exacta dintre del globus terrestre. Val a dir que són sistemes o poden arribar, són sistemes de precisió que poden arribar a tenir alta precisió. Tot depèn de les seves característiques físiques i, sobretot, del seu preu. Si volem posicionar una dada, per exemple, un objecte que veiem en una càmera, amb una precisió de menys de mig metre, doncs veiem que la seva precisió, la precisió d'aquest sistema de posicionament en les seves rotacions ha de ser de 0,25 graus. Què vol dir això de posicionar correctament les dades i obtenir-les de forma correcta? O com veuríem les dades que capturem? Si tot va bé, les veuríem així. Si el sistema de posicionament del sensor té un error significatiu, començaríem a veure que hi ha desviacions. No posicionem les dades en una mateixa línia, en una mateixa superfície. Si el sensor no és bo, ens passa més o menys el mateix. I si sumem els dos errors, llavors ja tens una informació de molt mala qualitat. I això seria un exemple real. Amb un LIDAR hem capturat unes dades i aquí les visualitzem. Aquí veieu que la línia és més gruixuda. No som capaços de definir bé on està aquesta paret. Per algunes coses serà suficient, per d'altres no. Imagineu-vos que això no és una paret, sinó que és una superfície d'un abocador
i volem calcular el volum de producte que tenim en aquell abocador. Bueno, doncs l'error que tindríem aquí, en aquesta imatge de l'esquerra, seria molt gran respecte a aquest que tenim. D'acord? Simplement un exemple. Després, per comparar també tipologia de sensor. Bé, aquí teniu la mateixa escena capturada amb la mateixa tipologia de sensor, amb un sensor líder, però de diferents característiques. Sensors de menys qualitat a dalt, sensors de més qualitat a baix. Veieu que el primer, l'únic que ens dona són uns pocs punts de la superfície. Això és una capa vegetal, és un bosc. Vale. No travessem la vegetació i tenim poques dades del que hi ha sota la cobertura vegetal. Conforme anem avançant i anem tenint un producte, un sensor de més qualitat, veiem que tenim més riquesa de les dades i que, a més, tenim dades també de la part inferior del que seria el sotobosc. D'acord? Per això és important escollir bé el sensor, per veure si fa el que realment necessitem. Hem dit que també és molt important escollir la tipologia de sensor. D'acord? Si, per exemple, en el que estem parlant, la tipologia d'aplicació que estem parlant, de veure o d'escanejar la realitat, escanejar un escenari, un bosc, en aquest cas, si agafem una càmera RGB de colors, el que estaríem veient seria simplement el que veuria el nostre ull, o sigui, la capa de dalt, aquests punts blaus, d'acord? Però no estaríem veient què hi ha sota de la cobertura de les fulles, de les primeres fulles de la vegetació. En canvi, si agafem un líder que tingui capacitat de penetrar la vegetació, veurem també la cobertura i també veurem el que hi ha a sota d'aquesta primera capa de fulles. Llavors, hem de saber per què volem el sensor per poder-lo escollir de forma correcta. Aquí tenim una altra comparació entre el que seria un model digital de superfície, d'acord? Això seria una representació del que veuríem a vista d'ocell d'un bosc. Doncs, si ho fem amb una càmera RGB, aquesta és la qualitat que obtindrem. Si ho fem amb un líder, aquesta altra és la qualitat que obtindrem. Bueno, el nivell de detall és molt superior. Tot depèn de la finalitat dels nostres objectius, que sigui suficient un model fotogramètric fet amb una càmera de color, una càmera RGB, o si hem de passar a un sensor líder. Ara posarem un exemple. Nosaltres fem servir aquest tipus de vehicle. És, com us he dit abans, un helicòpter de 25 quilos. Aquí el veieu equipat amb un sensor líder. Aquest és el sensor líder. I té també dues càmeres RGB. Què fem? Barregem els dos mons. Agafem les dades de qualitat, de precisió en la seva situació, en el seu posicionament del líder, i les acolorim amb la informació de la càmera RGB. Tenim el millor dels dos mons. D'aquesta manera obtenim un núvol de punts d'aquest estil. Això és una cantera de Garraf, i aquí veieu que no és una imatge ben definida, sinó que són puntets. Si féssim un zoom, veuríem que teníem en un núvol de punts, com es diu, i l'hem acolorit amb la informació de les càmeres RGB. I això ens dona una visió fotorealista d'aquest núvol de punts. Veieu també la precisió i la capacitat d'escanejar objectes de petites dimensions. Si us hi fixeu, aquí tenim una línia d'alta tensió i som capaços d'escanejar els cables d'aquesta línia d'alta tensió. No només el terra, els arbres o els ferros d'aquesta torre, sinó també els cables. I aquí tenim el mateix núvol de punts, però l'hem acolorit en comptes amb una càmera RGB, amb una càmera multiespectral, que ens dona un altre tipus d'informació. Els colors ens estan donant una informació diferent d'una càmera RGB. Bé, tan important és tenir dades de qualitat com poder-les fer servir, com tenir un repositori on poder-les guardar perquè tothom les pugui consultar o tothom que pugui estar interessat les pugui consultar i les puguem explotar. Puguem fer-les servir per coses útils. Al final, doncs això, un carrerer, per exemple. Busquem una adreça, jo vull saber on està, no sé quina botiga, doncs això està en un GIS i el que ens vincula són posicions GPS amb l'adreça d'un carrer i amb informació del negoci o del lloc que estem buscant. Tot això és un GIS, bàsicament. Per filtrar la informació, el que fem és dotar-lo de diferents capes, que se'n diu. Una capa pot ser les pastisseries. Una altra capa pot ser les parades de taxi. Aquí podrien ser parades de metro, podrien ser contenidors de escombraries, podrien ser abocadors, podrien ser mil coses en funció de la tipologia d'informació que busquem.
Això ja ho hem dit. Un exemple pràctic. Com deia la Cristina, nosaltres hem desenvolupat un sistema que es diu VIPEX. VIPEX ve de vigilància de perímetre extint. Què fa el nostre sistema? El nostre sistema el que fa és detectar i geolocalitzar punts calents en zones extintes d'incendis. Si tenim una zona com aquesta, que ha estat extinta pels mitjans aèris, veieu que encara hi ha fumaroles, encara hi ha punts calents, encara hi ha brasa i encara hi ha material que és susceptible de cremar. Aquí, d'acord? Encara hi ha material que és susceptible de cremar. Si aquesta brasa es revifa, podem tenir un nou focus de l'incendi. Llavors, els bombers estan obligats a deixar un remanent d'un 10% del personal per vigilar que hi hagi revifades i poder apagar aquests nous focus de forma ràpida. Fins ara, per poder declarar una zona com a extinta, no tenien informació precisa. Ho fèiem en base a l'experiència. Una superfície gran és molt difícil analitzar tots els punts calents que un pugui trobar. Llavors, necessitem algú que ens doni un instrument que ens doni dades objectives. Per això el que vam fer nosaltres és embarcar en un dron, una càmera tèrmica, una càmera RGB, un sistema de posicionament i un ordinador embarcat que el que fa és agafar la informació de la càmera tèrmica, la informació del sistema de posicionament, busquem punts calents, els geoposicionem, els posem en el mapa i tot això ho enviem a una aplicació que està a terra. Però a terra només és suficient tenir aquesta informació. Al final, el pilot del dron té les capacitats que té i té el poder de decisió que té. Aquella informació on realment és útil és en un sistema GIS que estigui en una central de control dels bombers que el Delta o la persona responsable de l'operació pugui prendre decisions. I aquí és on també pren importància tenir un sistema GIS que permeti obtenir aquestes dades, enregistrar-les i explotar-les de la forma que més convingui. Bé, en aquest cas, nosaltres el que hem fet és una aplicació on es representen els bombers, on es representen, aquí veieu com uns quadradets, això són les imatges tèrmiques que anem projectant sobre el que seria el mapa, i aquí veieu el front de flama. Tots aquests puntets vermells són punts que detectem a partir d'una certa temperatura. Els registrem i veiem la seva evolució. Aquesta eina també ens permet veure si els bombers corren risc de quedar-se encerclats per les flames. Això ja sabem que ha passat alguna vegada. Per tant, aquesta eina és de vital importància. Aquí tenim diferents tipus de representacions d'aquestes imatges tèrmiques representades en un GIS i que en funció de les necessitats que vulguem cobrir, les visualitzem d'una manera o d'una altra per prendre les decisions correctes. Bé, i per tancar i resumir, doncs això, hem de conèixer els avantatges i limitacions de cada tècnica de captació de dades per poder triar el sistema de captura de dades més adient per a la nostra aplicació. Una vegada tenim clar quin és el tipus de sensor, hem d'escollir, dintre del rang de sensors que hi ha, aquell que cobreix les nostres necessitats. I també és important poder posicionar aquelles dades, poder-les visualitzar i explotar d'una forma correcta. Bé, doncs això seria tot. Perfecte. Moltes gràcies per la presentació, Miquel Àngel. També t'agraeixo que t'hagis seguit el temps de la presentació i que inclús hagis anat una mica més de pressa. I per part meva, no hi ha preguntes a la secció de preguntes i respostes. Si algú en té alguna, és lliure de demanar-li a Miquel Àngel més informació sobre algun dels continguts que ha presentat. Està seguint projectant la teva pantalla, Miquel Àngel? Estem veient... Sí. Vale. Mira, si em permets, ja que tenim temps, us passo un vídeo. Això és un treball que vam fer a un camp de maniobres de l'exèrcit a Toledo. Aquí el que veieu, aquest quadrat, per exemple, és un model tridimensional. Un model tridimensional capturat amb un dron, equipat amb un líder i unes càmeres RGB. I això està posicionat, aquesta àrea d'aquí, és una cartografia com la de Google Maps, d'acord? De la precisió que donaria un Google Maps. Ja veieu que hi ha diferència en la quantitat d'informació i en el detall de la informació, d'acord? El que veureu és un model 3D fet a partir d'un model digital de superfície fotogramètric, és a dir, del que ens dona una càmera de color. I, per tant, es veu molt maco. I sota el que té és la dada líder, que el que ens dona és la precisió del posicionament. En aplicacions d'aquest tipus ens interessa, imagina't que això ho posem en un simulador per fer pràctiques. Què ens interessa? Tenir la part maca, la part estètica, perquè ens sembla que és un escenari real i necessito tenir la part
de precisió, la part de posicionament, doncs, per, en aquest cas, que és una aplicació militar, pots fer un targeting, no? Poder decidir que allà on estic disparant és realment allà on vull. Tens una pregunta pel xat que sí. Demana si existeixen sensors LIDAR que puguin anar sobre un dron i el conjunt que no superi els 250 grams. No, aviam, sí que n'hi ha de líders d'aquest tipus, però no serveixen de gaire, és el que dèiem, d'escollir un sensor que ens sigui útil. Les aspiradores de casa porten un líder, porten un sensor, i aquell pesa molt poquet, aquell pesa pocs grams. Però amb allò pujat en un dron no obtindries informació de qualitat o de la qualitat suficient com perquè poguessis fer alguna cosa. Perfecte, merci. Vale, moltes gràcies, Miquel Àngel. Dono per resposta a la pregunta d'en Marc i li donarem el torn de paraula al següent ponent de la sessió d'avui, que és en Rafael Càliz, del SEM. Per expressar-me millor i disculpeu, ho faré en castellà, la meva llengua materna. I degut a la tècnica que té això, davant de qualsevol dubte, millor m'expressar en castellà, d'acord? Disculpeu, eh? Bueno, vamos a empezar el día agradeciendo lo que es esta oportunidad de presentar lo que es un triaje remoto al DCA y a todos los asistentes. Gracias, Cristina. Vale. ¿Puedes pasar siguiente diapo, por favor? Vamos a empezar con lo que sería, antes de ir al triaje, ¿qué utilizamos nosotros para llegar a esa decisión del triaje sanitario en remoto? Triaje, como bien sabéis, es decidir a quién vamos a coger primero, ¿no? Nosotros, para llegar a este punto, los tenemos seleccionados siempre, igual que a nivel global, a través de unos colores. Bueno, vamos a trabajar con el más grave y el que en septiembre se tendrá que ir, que será un rojo, un verde o un amarillo, ¿vale? Dependiendo de la gravedad. En este caso, el prioritario son los rojos, siguiente los amarillos y siguiente el verde o... Por último, ya que no se tocan, que son los éxitos, ¿vale? Para llegar a esto, os voy a explicar los sensores que utilizamos. Son sensores muy básicos, los que hay hoy en el mercado. Utilizamos drones básicos también, los cuales nos ayudan las empresas que están sacando ahora drones competitivos a nivel básico, ¿vale? Aquí tenéis, por ejemplo, lo que sería la cámara de un dron, que es el mismo dron que utilizamos nosotros, el cual nos va a poner en una dimensión, ¿no? Nos va a dimensionar el escenario en el cual vamos a poder compartir esa imagen con un centro de coordinación o con un mando, con una dirección que vamos a estar basando nuestra información en sus órdenes, ¿no? Si ellos nos dan una instrucción, nosotros vamos a ir a esa petición que nos han dado, ¿no? Las cámaras son potentes, son cámaras de 1080 hasta 4K, la visión es en directo y a quien se lo vamos a facilitar estas imágenes que estamos recibiendo siempre en el punto caliente, o sea, es en el punto de ebullición del incidente, son a centros de coordinación a mandos o a centros avanzados. Estos sensores son los principales, ¿vale? Que los con apoyo del altavoz. En el altavoz es el segundo más importante dentro del dron que utilizamos porque es el que, gracias a la imagen que recibimos, vamos a poder también dirigirnos a esa persona o a esos afectados con el altavoz. Vamos a hacer un mensaje simple, rápido. La contestación que vamos a recibir por parte del afectado o afectada va a ser una gestión, eso va a ser una contestación no verbal. No hay una comunicación que podamos hacer de tú a tú, como se puede hacer de pie, o sea, cuando estamos presentes, sino en remoto, lo que sí vamos a obligar que se nos haga una seña, una marca, un gesto en el cual nos dé respuesta a nuestra solicitud. Pasamos a la siguiente, Cristina, por favor. Aquí entramos ya en lo que serían los drones en lo que serían los sensores secundarios, ¿eh? Trabajamos con drones de apoyo a estos primeros, como son las luces estroboscópicas o los focos, los infrarrojos o el zoom. Tanto los auxiliares como los primarios que he hablado antes son tan importantes uno como los otros. Lo que sí que los hemos priorizado por el orden de uso y, lógicamente, que el que no puede faltar, que es la visión. Ese es el básico.
entramos en lo que sería la integración, ¿eh? Cómo integramos nosotros los drones en el servicio y en el triaje, en el cual vamos a ir también trabajando lo que sería el método, ¿no? Ponernos en prácticas cómo lo hacemos, ¿no? Seguimos. Y una vez que estamos trabajando, desarrollando y aportando, ¿a quién, cómo y cuándo nos lo vamos a hacer, ¿no? Nosotros aportamos una información vital a, como hemos dicho, a lo que son a los centros de coordinación, a Mandosi. También aportamos a lo que es a la zona de intervención y al equipo de rescate que viene detrás nuestro. Lógicamente, el punto caliente, el dron no va a poder rescatar, pero sí que va a poder facilitar una información vital para ese equipo, ¿no? Pasamos al siguiente, Cristina, por favor. Y en este caso, por ejemplo, como hemos comentado, la aportación que hace el dron en una escena en remoto a un CECOS, a un centro de coordinación, lo va a poner en situación. Va a visualizar en todo momento qué escenario se va a encontrar, los equipos de rescate cuando van a llegar. Sobre todo la consciencia de la emergencia, la decisión que vamos a tomar en qué efectivos vamos a enviar primeros, cuántos, cantidad, los recursos, vamos a tener una optimización de recursos. Pasamos, Cristina, por favor. Y eso, como CECOS ya tiene esa información, la cual ya tiene la situación más o menos, ya no solo con el sonido, sino que también la tiene con la imagen, aporta también la información que el afectado está recibiendo, en este caso en la zona de intervención. La aportación en la zona de intervención es un soporte emocional. Nosotros como afectados estamos en una parte, a lo mejor vamos a dar el caso, en una montaña en la cual pues estamos aislados, hemos tenido un accidente, no sabemos si nos han visto, pero simplemente con la presencia de un dron en el cual nos esté comunicando a través de altavoces que tranquilos, ya estamos, os hemos localizado, los equipos de rescate están llegando, eso hace que a nosotros como afectados nos aumente la resiliencia y lógicamente nos mitiga la entropía. Ese caos inicial que tenemos entre si estamos solos nos baja el nervio, pero si estamos acompañados siempre se crea un caos en el cual qué ha pasado, dónde estamos, nos han dicho algo, nos localizarán, todo esto facilita, ¿no? Pasamos y lógicamente al equipo de rescate, toda esta información que hemos ido facilitando al CECOS o a los centros de coordinación en primer plano, esta información es transmitida a los equipos de rescate. Estos equipos de rescate están accediendo para rescatar a estas personas a través de una información, el número de afectados, el estado, la localización, los pone en situación, los advierte sobre todo de los posibles riesgos que pueden encontrarse al llegar, posible si estamos hablando en edificios o estamos hablando en parte de riesgo, como hablábamos, en una montaña, un precipicio, posibles desprendimientos, todo esto lo puedes ir informando a lo que es al equipo de rescate. Y sobre todo lo que es la priorización del rescate de los individuos que hemos localizado, a quién tiene la prioridad de ese rescate, porque ya previamente hemos hecho un triaje bipolar, un triaje en el cual estar, como le llamamos, en el cual vamos a ir al sí, no, y muy rápido, no vamos a perder el tiempo. Pasamos, sobre todo el triaje, lo que es en la zona caliente es de mucho valor, ya que es el primer triaje que se realiza, en el cual facilitan números, estados y tipos y el entorno en el cual nos encontramos. Y disminuimos el tiempo del triaje generalizado, ¿vale? La información también para el rescate es básica, ¿vale? Y este es el triaje. Aquí es un algoritmo en el cual nosotros hemos aplicado los equipos de emergencia en general, no solo SEN, sino esto se aplica en general. Tenemos el triaje estar generalizado. Lo que sí que hacemos es del algoritmo donde está marcado en amarillo, que pone donde hablamos o intentamos lo que es dialogar con el afectado, como no podemos tener una conversación con él,
ya que es en remoto, lo vamos a sustituir por obedece órdenes. Vamos haciendo unos pasos, según vamos encontrando, empezamos por una hemorragia que no la tiene, pasamos siguiente, puede caminar, no puede caminar, vamos al obedece órdenes y aquí vas donde vamos seleccionando y vamos triando, ¿no? Vamos descartando. Pasamos a la siguiente, Cristina. Esto es lo que os he comentado al principio, ¿vale? Son los sensores básicos, simplemente es un recuerdo para que veáis el icono que vamos a utilizar en la siguiente infografía, que son las que vamos a ver, ¿eh? Que son estos iconos de la izquierda, para que os familiaricéis con el algoritmo que viene ahora, ¿vale? Pasamos. Vale, aquí estamos. No sé si se ve, tendríamos que ampliarlo, Cristina, con el sí. archivo. Dame un segundo, ahora lo comparto. Vale. Aquí veréis ahora en este algoritmo que sí que es el que he enseñado primero, pero aquí vamos a aplicar nuestras técnicas. Aquí es más que el algoritmo, es cómo usamos nosotros los sensores dentro de ese algoritmo, es la técnica, ¿vale? Si podemos, Cristina, bajar, ¿vale? Aquí veremos, vale, párame por aquí, por favor. Aquí tenemos nosotros, cuando llegamos al incidente, lo primero que nos vamos a preguntar, ¿quién está bien? ¿Quién está sano? ¿Quién nos puede ayudar? ¿O quién nos puede caminar? En este caso, nos hacemos la pregunta mediante la cámara, que si la veis es el primer icono que hay, el altavoz, la luz. Esta sería lo que sería el orden de servicio, ¿no? El orden de que vamos a ir actualizando. Esto nos va a permitir localizar y reagrupar a los afectados verdes, que son los que están ilesos teóricamente o que pueden caminar, ¿vale? Nos permite identificar posibles socorristas inmediatos hasta que llegue el equipo rescatador. Si tenemos un compañero, a lo mejor, que esté en el sitio y se encuentre capacitado para empezar a hacer unas primeras intervenciones de apoyo, ¿vale? Como sería, por ejemplo, en el siguiente paso, en el caso de la hemorragia, ¿vale? Que estamos viendo en el siguiente, en la consciencia. Si el paciente no está consciente, seguiríamos al obedece órdenes, pero suponiendo que estemos en el punto del sí, ¿no? En la hemorragia, ¿qué vamos a hacer? Aquí tenemos dos opciones, o bien con el dron que lleve un mecanismo de descarga y pueda facilitarle lo que sería un torniquete, y a partir de aquí dar instrucciones con el altavoz para que haga su aplicación correcta, o buscar de los que hemos localizado en la zona de verdes, que son socorristas, que le pudiesen dar apoyo a esa persona, suponiendo que estuviese inconsciente, ¿vale? El consciente se lo podría hacer o de ambas partes. Pasamos a la parte del obedece órdenes, que aquí es donde ya tenemos una selección de más específica, que mezcla las dos partes, ¿no? Lo que sería un verde y un rojo, es decir, está consciente pero no es vital, o sea, puede tener un brazo roto o una pierna, no puede caminar, ¿vale? Pero no depende su vida de ello, sino entonces aquí entra en la categoría de amarillo, ¿vale? Pasamos a la siguiente parte, ya que sería, hemos discriminado los rojos, o sea, los verdes, los rojos, los amarillos, y ahora entramos en los signos de vida. Esto lo vamos a detectar también con la cámara, los focos y los infrarrojos, ¿no? Si es inconsciente, pero no tiene hemorragia, será un rojo. No sabemos qué le pasa. No se ve, no es una hemorragia visible, puede ser una hemorragia interna. Tendríamos que intentar buscar esos indicadores con cámara térmica, la temperatura que baje, el color de la piel, que esté a lo mejor un color pálido o morado, labios morados, lo cual nos está dando una información de que algo está pasando en este cuerpo, la cual no está estable, y ya por defecto, hasta que lleguen los equipos de rescate, de momento se marca como rojo, ¿vale? Esto es lo que sería un triaje así rápido, y todo esto se hace en una secuencia, estamos hablando en remoto y en 10 segundos por víctima, o sea, rápido. Si no, siguiente. Venga, pasamos a la siguiente, Cristina, por favor. Segundo, que tengo que volver a la presentación original. Sí. Tenías un vídeo, Rafael. ¿El vídeo tiene audio? Lo digo para compartir. Sí, tiene audio. Vale. Pero antes del audio viene una
Pero Rafael, no te escucho ahora, no sé si soy yo. No, es que me ha salido un error en la pantalla, no sé por qué. Ah, vale. ¿Ahora me escucháis ahora? Sí. Vale. Bueno, esta es la misma infografía que habéis visto antes. Lo único que antes era en plan múltiples víctimas, o sea, múltiples afectados, y este sería para el afectado. Los iconos que estáis viendo en cada punto, ¿vale?, son el orden en los que utilizamos. Es decir, utilizamos la cámara, el altavoz, las luces, el zoom o el infrarrojo, ¿no? Y como veis, ahí prácticamente es básico la cámara y el altavoz. Con los secundarios son con los que vamos jugando. Pero claro, eso te lo da el escenario, eso te da en la escena que tú te encuentras cómo lo voy a utilizar, ¿eh? No quiere decir que sea así. Vale, y ahora ya pasamos al vídeo y entenderéis ya aquí en este vídeo lo que vais a ver es la técnica que se utiliza, lo que hemos comentado, la dimensión, la comunicación, todo. Y bueno, una curiosidad que sale, que ahora la veréis. Como veis, dimensiona el escenario, ¿eh? Pues hacemos una idea de lo que hay. Atención, els parla l'equip d'emergències 100. Prestin atenció. Per la seva seguretat, romanguin agrupats en aquesta àrea fins que arribi l'ajuda o fins nova ordre del dron. Vale, estas son las 6 comunicaciones que les damos a los afectados. La luz es una prueba que se hizo nocturna en nuestro parking, para que veáis la potencia que tiene la luz. Es un foco bastante potente que no solo ilumina, sino a través de las coordenadas que nos facilita, podemos geolocalizar el incidente. Tema de térmicos, como bien han explicado los compañeros anteriores y compañeras, la densidad es importante. Vemos también la posibilidad de actuación, a pesar de que esté en zona de calor, se diferencia bien el movimiento, lo cual a nosotros nos dice quién está y quién no está. Vale. Aquí, como veréis, se ve un poco lento, pero... Y sobre todo el zoom. El zoom, que es el que entra y aumenta y nos da el detalle analítico de la escena, ¿no? Que no se ve, pero sí que vemos al final en el detalle. Y la curiosidad es que nosotros, conforme vamos aplicando, da casualidad que la técnica y el soporte que da coincide con mi apellido, Cáliz. Y eso ha sido todo. Perfecto, muchas gracias por la presentación, Rafael. No hi ha preguntes a la secció de preguntes i respostes encara, però vale. Jo voldria preguntar-te, donat que encara tenim 5 minuts, quins resultats us està donant l'aplicació de drons en situacions d'emergència o en situacions en les que és necessària la vostra intervenció? A dia, la nostra intervenció encara el que és són proves, estem fent, són mostreig. Nosaltres encara el que no tenim ni tenim definida és l'operativa. L'operativa la tenim marcada en gran escala, és a dir, en un imant, en un incident de múltiples víctimes, on el dron sí que li dona temps a arribar. Clar, si fem el dia a dia, nosaltres entre que carreguem i arriba el dron, el servei ja està fet. Llavors sí que... I com bé sabeu, el que és un incident de múltiples víctimes de dimensions, hem tingut la sort que no n'hi ha. Val? Llavors, com ho fem? Ho fem sobre simulacres. Clar, i això en el simulacre és molt efectiu, però clar, això s'ha de veure en un lloc real, com surt i tal. Però bueno, traient les dades que estem traient d'aquests simulacres, la cosa va molt bé, pinta molt bé. Perfecte. Doncs esperem properament veure si tenim la desgràcia de patir algun incident en el que hi hagi moltes persones ferits. Espero que ens pugueu ajudar. Jo espero que no també. Espero que no, però si passa, que ens pugueu ajudar i que ens tragueu tots de la curta. La pràctica la tenim i la posem en marxa. Exacte. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Rafael, per la teva presentació i també per totes les dels primers ponents. Hi ha tres preguntes que han sortit. Una és d'agraïment cap a tu. I una de l'Albert Bujalance, que pregunta quin temps de resposta podeu arribar a donar o en una àrea d'influència on la teniu. Crec que aquesta pregunta ja ha quedat resposta, que és que bàsicament ara mateix el que esteu fent són els simulacres. Així que de moment crec que aquesta pregunta hauria quedat resposta ja en directe.
També una altra pregunta d'en David Ribas, que diu, teniu alguna previsió d'aplicar-ho de manera real? De nou, o sigui, ja ho hem, crec que ja ho hem respost, que ha estat un simulacre. No sé si teniu algun escenari temporal en el que estimeu poder-ho aplicar o no. Sí, no, no, sí. De fet, la cosa és escenari. Però clar, el que parlem, no anem a forçar l'escenari. Ha de sortir. La idea és fer-ho i, lògicament, si dona temps, arribem, anirem, això segur. Perfecte, ens donaria aquesta pregunta per resposta també. Una d'agraïment d'en Francesc Xavier i una última d'en Joel Puig, que a nivell de permisos entenen que no teniu cap impediment a l'hora de volar? Se'n refereixen al equip de SEM? Entenc que sí, és com, nosaltres, aviam, nosaltres, com tothom, tenim que fer les mateixes habilitacions i les mateixes autoritzacions. És a dir, si tenim el cas de fer una formació en un terreny en el qual està el tema amb un permís pel mig, s'ha de tramitar. Una altra cosa és l'emergència, és que tinguéssim l'emergència. Val? Perfecte. Llavors també donaria per resposta aquesta última pregunta i ens acomodarem temporalment de vosaltres, Rafael, els proponents de la primera sessió podeu quedar-vos com a oients durant la resta del seminari i ara el que farem serà una breu pausa de 5 minutets per enfilar la recta final de les presentacions on tindrem tres ponències, una de l'Eduard Ibáñez d'Aeroport Enterprise, una altra de l'Eduard Gómez del Doratec. I, per últim, jo mateixa us parlaré de l'ecosistema de drons a Catalunya. Hola de nou. Seguim amb el seminari i després d'aquesta pausa començarem amb la presentació del senyor Eduard Ibáñez, CEO de l'empresa Aeroport Enterprise, qui ens parlarà de l'aplicació aèria de productes fitosanitaris en l'àmbit de l'agricultura de precisió. Bon dia a tots i a totes. Presento tal com ha agafat i ha comentat la Cristina. Soc l'Eduard Ibáñez, CEO i director comercial d'Aerofort, i nosaltres el que ens dediquem, perquè sapigueu una miqueta on ens embarquem, doncs és a la integració d'aquesta tecnologia en el sector agrícola. D'acord? Aquí teniu les meves dades de contacte. En cas de que les necessiteu a posteriori de la presentació, doncs la Cristina us els podrà facilitar. Bé, nosaltres fonamentalment el que fem és abordar una problemàtica que, com tots sabem, ens afecta a tots, tots mengem, i el canvi climàtic està afectant tant a la previsió del que pot arribar del que els pagesos agafen i tenen en previsió de les campanyes, bàsicament, no? D'aquestes previsions d'aplicar un producte a un altre, de que vingui una plaga a un altre, etcètera, etcètera, i de l'estat fenològic també dels cultius. Tenen una alça de costos tant en material de fertilitzants, de fitosanitaris, com en gasoil, que això també ens toca a tots. Bàsicament és un sector que és una mica poc digitalitzat, i el que s'ha digitalitzat té una penetrabilitat menor en relació al potencial que hi hauria degut al problema generacional que té el sector. I també, donat aquestes incerteses, aquests canvis sobtats estacionals, ens trobem que moltes vegades no es pot aplicar amb la maquinària tradicional terrestre, no? Llavors, aquí el principal escull que ens trobem és la impossibilitat d'aplicar productes fitosanitaris en medis aeris. Això és un... Generalitzo, però hi ha petits asteris que sí que es pot arribar a aplicar, d'acord? Ara hi anirem. En aquest cas, la solució que donen els drons en relació a benefici amb una aplicació amb un tractor estàndard de 120 cavalls en un cultiu extensiu a 12 euros o hectàrea, doncs el rendiment és de gairebé un 400% solament aplicant amb un dron, i quan vingui el nou Real Decret
a veure què és, si arriba, doncs podrem arribar a portar fins a 5, s'especula, 5 drons en eixam. Bueno, doncs aquí estan els números. Evidentment, no trepitgem, per tant, no hi ha pèrdues de productivitat per trepitjada de la roda, i quan no hi podem entrar amb el tractor perquè el sol encara està molt moll, doncs podem agafar i aplicar i no perdre aquestes productivitats. Després, aquests drons també agafen i per la pròpia manera d'aplicar, doncs el que faciliten és la reducció d'aplicació d'aquest producte fitosanitari a banda de combustible. I això ho hem de casar també amb els nous productes que a poc van sortint de baix volum a ultrabaix volum. No, aquesta solució no és actualment viable per tots els cultius. Per què? Per als productes, d'acord? Tenim els cultius extensius, que són els que ja s'estan aplicant. Actualment solament es poden aplicar en bioestimulants i abonos foliars, tot producte que estigui registrat com a fitosanitari, excepte 5 o 6 solament per l'arròs, després per la processionària i també per la mosca de l'olivera, doncs no es poden aplicar. Val? I si s'han d'aplicar, igualment es necessita una sol·licitud excepcional, d'acord, a sanitat vegetal. És cert que les aplicacions en localitzades i dosificades, com poden ser les del valor afegit, com la vinya, doncs sí que ja comencen a tenir sortides, sobretot perquè hi ha bioestimulants que ja estan fets amb recomanacions de dosi per aplicació en dron, i el que sí que actualment els productes no donen solució per a l'aplicació en dron degut als grans que s'han de fer aplicacions de 1.000-1.500 litres hectàrea, doncs són els fruiters. Es poden arribar a fer aplicacions complementàries en copes per la mosca, etc. Però bueno, de moment encara l'estat de l'art no facilita en relació als productes. Llavors, a partir d'aquí, no sé si es veu gaire bé aquest vídeo, no es veu gaire bé. Bueno, aquí veieu doncs, un dron aplicant en cereal en unes pràctiques que estem fent nosaltres en els cursos de pilot de dron. És cert que fa vent, per tant, vull dir que no ho agafeu com a referència, perquè realment bueno, són pràctiques i si feia vent s'havien de fer igualment. Però ja veieu que aquests drons són automàtics, tal com podem automatitzar qualsevol tipologia de dron, aquests també ho fan, d'acord? Tenen diverses modalitats de dron, de vol, on podem arribar a agafar i aplicar sobre arbres amb algoritmes que detecten els arbres i que apliquen solament els arbres i no el sol, etcètera, etcètera. És una tecnologia que ja està provada, s'utilitza arreu del món. I, bueno, aquí, com veureu, no sé si tinc prou cobertura, és el vídeo que va una mica així. Sí, no, és igual. Ho farem i passarem per aquí. Vale? Aquest és el Agraste 10, és petitó, sí que ja s'utilitza per l'arròs, perquè per l'arròs sí que es necessiten pocs litros, d'acord, en relació als litros hectàrea que s'han d'aplicar, però bueno. Llavors, bueno, nosaltres el que fem bàsicament és agafar i facilitar, d'acord? A nivell de presentació d'empresa, facilitem la integració d'aquesta tecnologia com, primer, en pedagogia i evangelització, com li podem dir, com estem fent en aquesta xerrada i en moltes altres que fem. I nosaltres el que fem és el dron mando en mà, no? Que podríem dir. Ens ocupem de tot i tenim exclusiva a nivell d'assegurances a tot risc per drons de més de 25 quilos, fins i tot amb protecció de químic, bueno, amb l'ARC de químics, que és impossible de trobar. I som l'única empresa en tota Catalunya i una de les tres a l'estat espanyol que estem homologats per fer el títol de pilot aplicador. D'acord? Vosaltres agafareu i direu, ostres, per arribar a portar un dron d'aplicació fitosanitaris, tothom sap que és l'STS, tothom sap que és el radiofonista, però això t'habilita a portar aquests tipus de drons, no? Amb un estudi de seguretat, perquè aquests drons són majors de 25 quilos, fins a 150, val? I per poder aplicar des d'aquest dron, d'acord, sigui de menys de 25, sigui més de 25 quilos,
es necessita el carnet de pilot aplicador, val? Que agafa i emet, doncs, els serveis de sanitat vegetal, i que som nosaltres, l'empresa com nosaltres, doncs, agafem i fem aquest curs. Insisteixo, som els únics, i a tot l'estat espanyol som els únics que ho fem en format online, en plataforma, no per videoconferència. D'acord? Les altres ho fan per videoconferència, 70 hores per videoconferència. Bueno, imagino, no cal dir que digués més. A partir d'aquí, anem a veure el tema legal, que és el principal escull. D'acord? Com he comentat, ara mateix no podem realitzar a nivell general aquestes aplicacions. D'acord? L'horitzó és molt senzill, s'especula que l'any que ve, si no es canvia el reglament europeu, si hauria de sortir un borrador recentment, amb cara i ulls, no? Com el que es va treure l'any passat, doncs s'especula que de cara a l'any que ve, doncs, es pugui arribar a fer. En cas de que el tema polític, doncs, no ho permeti a nivell d'eleccions europees, i es retraci una mica, el que s'està dient des de Sanitat Vegetal, des del que ens han comentat, doncs és que es modificaria la directiva actual, d'acord? Perquè els drons puguin aplicar la gran majoria de productes registrats com a fitosanitari. És cert que hi haurà algun que no, i és cert que s'haurà de fer alguna notificació, d'acord? Però com ara el llibre d'explotació és digital, doncs jo crec que tirarà per integrar-se per aquesta banda. Per altra banda, a nivell de capacitats dels drons, que sapigueu que són com un Tesla, podríem dir, d'acord? Llavors, són drons de fins a 40 litros de capacitat, o 50 en sòlid, també poden abonar. Segons fabricants, diuen que poden arribar a 16 hectàrees hora. Realment és menys, perquè l'ample de passada, doncs, és menor d'aquests drons. Insistim, són drons autònoms, l'únic que se li marca és la parcel·la, se li marca també, si és extensiu, doncs alçada d'aplicació, i sempre la manté. Detecten obstacles, bueno, i tenen sistemes de seguretat passiva i activa per tot arreu. Vull dir que són drons molt, molt fiables, i a nivell de direu, ostres, però això és per accidentar. Sí, clar, si agafem i programem una aplicació a alta velocitat i no hem detectat prèviament amb el GPS RTK, doncs l'obstacle, és probable que no tingui temps ni espai a nivell d'inèrcia, doncs, per parar i no xocar, no? Bueno, és l'única cosa crítica que tenen aquests drons. Però, bueno, que realment sabent-los utilitzar ja està bé. Llavors, el que havíem dit, podrem arribar a portar 5 drons en eixam, i totes aquestes aplicacions estan integrades amb el núvol. Es poden arribar a fer vols previs amb càmeres multiespectral. En aquest cas, si és DJI, doncs, parlem de DJI, o sigui, drons DJI que facin aplicacions, doncs drons DJI que agafen i fan la passa multiespectral, sinó igualment podem agafar i importar pues, plànols que s'hagin fet, pues, amb Sentinel o d'altres plataformes en format shape, bueno, en format TIFF, perdoneu. Val? I a partir d'aquí, el que ens trobem, doncs, és això, que les cases s'estan posant les piles, d'acord? Per exemple, aquí ja hi ha una valenciana, que és Bioestimulants i Bonus Foliars, són Ecoforce, que va sortir de la Politècnica de València, que ja les seves recomanacions, doncs, són, a banda d'aplicacions terrestres, doncs, per també aplicacions amb dron. Ho han aconseguit molt bé amb la regulació del pH, per tal de no cremar cultius, i tenim constància de primera mà que les grans cases ja estan treballant fa temps per tal de poder registrar productes de baix volum, ultra baix volum, que ja tenen o han de treure, i registrar-les també amb aplicació aèria i a l'etiqueta que posi la recomanació de dosificació d'aquestes. Per altra banda, com podem integrar aquesta tecnologia? Molt senzill. Com sabeu, s'ha de ser pilot de dron, d'acord? Nosaltres, com a escola homologada per a ESA, doncs, també ho fem tot online, excepte la part pràctica,
a nivell d'acadèmia, d'acompanyar, fins que no surti el Real Decreto nou, és bàsic tenir el de radiofonista si hem d'agafar i volar qualsevol tipus de drons en CTRs, ATCs, zones d'espai aeri controlat. Bueno, és un curs que són 10 hores, vull dir que sempre el recomanem i, donat la incertesa del futur, tampoc sabem si ens l'arribaran a demanar o no. Nosaltres considerem que sí. Per altra banda, com diem, tenim el curs de pilot aplicador, som els únics que tenim a Catalunya, etc, etc, tot el que he dit, i fem 3 dies de pràctiques reals on tots els alumnes agafen i toquen el dron en totes les seves modalitats de vol, d'acord? Bueno, evidentment estem homologats per al Departament d'Agricultura, Acció Climàtica, o disculpeu-me que em perdim els noms perquè ara fa dies que no l'anomeno. Bueno, ara mateix el nou horitzó serà l'Agres T40 o el T50, fins i tot d'aquí any i mig. I bueno, a nivell operatiu, nosaltres som coneixedors de que hi ha gent que aplica, jo no sé si productes legals o no, o d'una manera pues legal, però som conscients de que hi ha gent que està aplicant ininterrompudament durant 2 dies amb canvis de personal de guàrdia. Són equips que ja ho permeten i són equips que funcionen sobradament bé, són maquinària agrícola, d'acord? Ja no són drons com els Mavics o drons de consum, no, això són drons ja bueno, doncs això. Per altra banda, els permisos de vol, evidentment, són drons de més de 25 quilos, per tant, necessitem l'estudi aeronàutic amb el seu manual d'operativa, d'operadora, manteniment, i si volem tenir les coordinacions EARO, doncs també les necessitem tenir aprovades per ESA, d'acord? Després, aquesta aeronau ha d'estar inscrita en Reganip, no al Roma, d'acord? És important. Reganip és per equips a nivell d'hivernacles i bueno, i altres d'aplicacions aèries, i en cas de que puguem agafar i fer aplicacions, doncs s'ha de fer una sol·licitud excepcional d'aplicació aèria que ha d'aprovar sanitat vegetal. L'assegurança s'ha de tenir sí o sí, la responsabilitat com a mínim, a nivell de responsabilitat civil del propi dron i de químic, d'acord? Després, doncs, bueno, ja són tots els extras que es puguin arribar a tenir. Això, en tot cas, si teniu interès, doncs, bueno, podem agafar i facilitar-vos la informació. Això us deixo un vídeo, doncs, d'aquestes primeres convocatòries de pilot aplicador que s'estan fent. Feia 18 anys que no se'n feien a Catalunya i, evidentment, doncs, tots els alumnes que tenim són pilots de drons, no són pilots ni d'helicòpter ni d'avió comercial, tot i que podrien ser-ho, perquè aquest carnet també els habilita per agafar i aplicar a nivell aeri, no? Però bé, com ho tenen prohibit, doncs tampoc s'hi posen gaire. A partir d'aquí, no voldria molestar-vos més, quedem a la vostra disposició si teniu inquietuds a nivell formatiu, a nivell de gestoria, a nivell també d'equips, de JTI i d'altres marques. I bueno, queda a la vostra disposició per si teniu algun dubte, alguna consulta i pregunta. Gràcies a tu. Merci, Eduard. De fet, ens han demanat si les presentacions estarien disponibles. Els he respost que sí, que ho estaran a través de la web de l'EPC d'aquí 15 dies. Ens pregunten la capacitat de 5.500 litres, és la màxima. Entenc que aquí hi ha hagut alguna... Escolteu, aquí hi ha hagut algun error de que s'ha colat un 0. Vale? Llavors, hem de pensar que els litros hectàrea que podem arribar a posar, val? Depèn de les vegades que reomplim. Vull dir que si en funció de les boquilles i del caudalímetre del dron, amb el T30, per exemple, el que tenim nosaltres, es pot arribar a 200 hectàrea. El que passa és que, bueno, estaríem agafant i omplint-ho 6 vegades per això, per fer una hectàrea, no? On és competitiu el tema del dron és quan anem a baix volum, ultra baix volum, per exemple, en estudis, bueno, i gent que ho està fent, no de manera legal, s'està tirant 15 litros hectàrea per pugó i per la colza, val? Llavors, clar, la capacitat del T30, que són 30 litros, ens dona per un vol
doncs que cobreixi 2 hectàrees. D'acord? L'altra història és, són velocitats per agafar i fer una aplicació com Déu mana i no crear derives, però bueno, l'estat de les experiències són aquestes. Si ens anem a capacitat màxima, doncs com comento ara mateix, hi ha els drons que estan homologats per AESA, d'acord? Doncs, i per al MAPAMA també, són drons que han d'estar homologats per aquesta aplicació, és maquinària agrícola al cap i a la fi, reconeguda per aquest ministeri, tenen màxim 50 litros, d'acord? Això és l'últim que ens ha arribat. El que passa és que drons que sapiguem que són fiables, que estan provats arreu del món, nosaltres diem 40, perquè el de 50 és un dron xino, que tots són xinos, però és un dron xino que encara no hem pogut provar, per tant, no posem-lo amb el foc per una cosa que no hem provat nosaltres mateixos. No sé si hi ha alguna altra pregunta. No hi ha cap més pregunta. Jo que sí que, si estem en temps de descompte, dic per no fer massa tard, sí. Jo sí que us demanaria, Eduard, quins són els reptes que us trobeu, perquè al final aquest sector és com molt, molt nicho encara, és molt immadur, i en quant a l'aplicació aèria de productes fitosanitaris, quin seria el gran repte de cara a l'administració, diguem? Bueno, això fins que no s'habiliti, com he comentat, o el nou reglament europeu de pesticides o alguna modificació en la directiva actual, podem solament tirar bioestimulants, abonos foliars i aquests pocs productes que crec que cada dia hi ha més, costa molt trobar-los, però que estan habilitats per l'aplicació aèria. Llavors, bueno, l'horitzó és que l'any que ve, en principi, sí que podrem agafar i aplicar doncs, el que volen tots els agricultors, no? Que és, escolta, jo vull l'insecticida pel pugó, jo vull el fungicida doncs, per quan aquí m'ha agafat, m'ha plogut 2 setmanes i tinc la colza que ostres, que és que no he d'agafar i aplicar. Llavors, es podrà arribar a fer. Us poso en situació així molt, molt ràpid, d'acord? Fonamentalment tenim el tema principal de que abans tu trucaves a Sanitat Vegetal i et deien ni hablar del peluquín, no es pot i no tenim cap escenari a futur que prevegui que tal. Ara ja sí, ara hi ha llum al final del túnel, val? Ara ens diuen això, que de cara a 2024 hi haurà una solució o una altra, d'acord? Sí, es pregunta al Ministeri d'Agricultura, que sapigueu, tenim mails, vull dir, que per curar-se en salut agafen i van estar a enero de 2025, no s'espera ningú canvi en aquest aspecte. Bueno, ho anirem veient. Tanmateix, és això, nosaltres ja portem ara, hem obert la quarta convocatòria d'aquest curs de pilot aplicat durant aquest any i hi ha molta demanda. Tots els agricultors, penseu que estan venint clients i alumnes de Sevilla, de Madrid, de Tenerife. Vull dir, hi ha molta inquietud i molta demanda de començar a formar-se perquè quan hi hagi el pistoletazo legal, doncs que tothom estigui preparat amb els certificats que, al cap i a la fi, són més o menys 3-4 mesos, si li foten canya que se'l poden treure. Perfecte. Merci, Eduard. Vale. Seguim amb la següent presentació, amb el següent ponent, que és un tocayo, també Eduard, en aquest cas Gómez, CEO de l'empresa Eldoratec, que ens parlarà dels casos d'ús de drons en l'àmbit del delivery, la logística i la salut. Endavant, Eduard. Jo sóc l'Edu Gómez, com bé ha comentat la Cristina, sóc el CEO i cofundador d'Eldoratec. I bé, Eldoratec és una empresa que desenvolupa tecnologia dron en general. Vale? Tenim diferents aplicacions, algunes més implementades en el mercat ja facturant de manera recurrent i altres, com és el cas que us presentaré avui, és una solució que és més incipient, és més complexa i per això a dia d'avui el màxim que s'està podent fer són primeres proves d'implementació per quan la normativa ho permeti, doncs es puguin realitzar. Llavors jo us vinc a parlar dels drons de transport, vale? Drone delivery i en el cas concret de salut. I us explicaré per què. Al llarg del temps no han anat sortint diferents empreses amb diferents solucions drone. Com podeu veure, hi ha drons que s'assemblen més a un avió, drons que s'assemblen més a un multirotor, drons que combinen multirotor
i avió. Són solucions mixtes que es diuen bitol d'ala fixa. Després hi ha drons que semblen més avionetes, però com que són no pilotats, són drons. Com podeu veure, bueno, hi ha aquí alguns números de quantitats que no estan actualitzats a data 2023, però ja eren dades rellevants de l'any passat, quan la normativa encara era més restrictiva que aquest any. I els paquets, doncs, van a dins, van a fora, com podeu veure ja, el primer ho porta el porta penjant, el segon i el tercer, el quart el porten a dins. Llavors hi ha molta diversitat de solucions. I els paquets poden anar des de pocs grams fins a transports de 350 quilos, com pot ser Dronamics, a baix al mig, i després Singular Aircraft, que potser també els coneixeu, no són transports de paquets, tot i que ho podrien, però poden aixecar fins a gairebé 2.000 quilos. Però aquí segurament trobareu a faltar algú que n'haureu sentit a parlar, i és Amazon. Amazon, el 2016, ja va començar a presentar un cas d'ús en el que ens va ficar un caramelet a la boca i va dir, bueno, començarem a fer envios amb drons aviat, i bé, tan aviat no ha estat. Han anat desenvolupant diferents drons, com podeu veure, han anat iterant, d'esquerra a dreta i cap a baix. Cadascun sembla una cosa cada vegada més rara i superlativa, no? Però, bueno, el que us vull transmetre és que, de la manera com es va plantejar, era una manera marketingiana molt potent, que era a nivell d'e-commerce, que és el pastís gros, si ho podem fer funcionar, doncs a nivell de números funciona tot molt bé, però realment té sentit fer-ho en l'e-commerce o s'han de buscar necessitats on sí que tingui sentit fer servir aquests tipus de drons? Com pot ser que Amazon, no us podeu preguntar, després d'haver invertit més de 2.000 milions d'euros en trobar una solució d'aquestes, encara no estigui funcionant? Doncs bé, no sempre tot són les cares, com sabeu. Com us comentava, les necessitats reals són aquelles que sí que permeten una primera implementació i, bueno, avui hi ha hagut altres ponents que han estat presentant les seves, que no eren específicament de transport, però alguna, per exemple, en el cas del SEM, sí que hi podria inclús arribar d'encaixar. I és, sobretot, casos on hi ha situacions d'emergència o de difícil accés per acabar enviant, doncs, per exemple, un desfibrilador o cert fàrmac o no tan encarat això, sinó ja més encarat a una millora a nivell de distribució orogràfica, no? De terreny. Si hi ha molta població rural que està deslocalitzada, com podem solventar el problema de, per exemple, haver d'afletar un munt de furgonetes independents entre cada centre d'atenció primària que existeixi i després l'hospital on hi ha el laboratori i han de fer l'anàlisi de les mostres? I si intentem substituir aquesta operativa amb un dron. I aquí és on us vull presentar el nostre cas concret, el cas del Doratec. Vale? Nosaltres vam identificar, quan ens vam conformar fa un parell d'anys ja, una mica més, doncs ineficiències logístiques en aquests àmbits, en els àmbits rurals i també en l'àmbit urbà a nivell de... O sigui, rural era ineficiències a nivell de falta de serveis, moltes vegades no existeixen, a nivell de, doncs, la farmàcia està oberta 2 dies a la setmana i la resta, doncs, t'has de moure més de 40 quilòmetres per arribar-hi. O també en entorns urbans, amb la supercongestió de les vies urbanes, no? I també la contaminació que es deriva. Tot i que en entorns urbans sabem que és molt més complexa implementar-ho. Llavors, bé, casos d'ús que vam identificar, transports entre majoristes i destinataris finals, o transports entre diferents centres mèdics, el que us comentava, es necessita sang i la sang, el banc de sang no està localitzat, no hi ha bancs de sang a tot arreu, doncs poder fer aquest transport de manera ràpida i urgent. A nivell de drons, nosaltres disposem de diferents tipus de drons, drons que són capaços d'aterrar, drons capaços d'aterrar per realitzar l'entrega, que no cal aterrar per realitzar l'entrega. Això ens permet una versatilitat a l'hora de no necessitar de certa infraestructura a l'hora de poder realitzar aquests enviaments. I són aeronaus que en molta part les hem dissenyat i fabricat nosaltres. D'acord? Són molt modulars i ens podem adaptar molt a les necessitats
que es requereixin a les circumstàncies. A dia d'avui tenim un parell de models, d'acord? Un més per curta distància, un més per llarga distància i després també doncs, diferents configuracions, com us he comentat. Tot això doncs, plantejava i planteja molts reptes que de manera molt simple es poden definir en aquests, que segur que coneixeu, i hi ha el valor afegit de doncs, com s'integra aquesta tecnologia en la cadena de valor sanitària. Per això vam tenir doncs, l'oportunitat el darrer maig, el 4 de maig, de realitzar una prova d'operació amb l'Hospital d'Olot, amb la Fundació Hospital d'Olot i la Garrotxa. Això va ser possible gràcies a Celnex Bridge, que a través d'un programa d'innovació oberta vam treballar amb ells conjuntament i vam poder realitzar aquesta prova amb l'Hospital d'Olot el dia 4 i a sobre, a part de fer tot el desenvolupament de doncs, quins són els KPIs que anem a identificar, quines són les millores previstes i a veure si les podem assolir, doncs es va també intentar involucrar doncs, tot el sector sanitari català que fins a dia de llavors no tenia en ment que la solució dels drons, que ja hi ha altres països on s'està començant a fer enviaments, fos una solució que aquí no, ni s'ho plantejaven, que tingués cert sentit. D'acord? Llavors, com us comentaré més endavant, doncs va ser molt positiu que, a part de fer la demostració aquest dia, el dia 4, també es plantegés doncs, una taula rodona, com podeu veure a primera hora, on vam tenir el plaer de tenir més de 60 assistents. Llavors, el programa d'innovació oberta es deia Celnex Bridge. Vam poder realitzar el primer pilot a Catalunya de transport de mostres. Vam transportar sang entre un centre d'atenció primària, on es va fer l'extracció, i un hospital, l'Hospital d'Olot, que era on hi havia el laboratori. Això va tenir reptes, no?, de coordinació a nivell normatiu. Tots coneixem que hi ha molta problemàtica aquí. A nivell de normativa, doncs, que si el proper Real Decreto, que si tal, que si el U-Space, a veure quan, no?, podem fer-ho servir tot això. Però bé, també us podeu preguntar a nivell per què Olot. Doncs, encaixava una mica en aquests entorns més rurals, suburbans, que és on la normativa ho permet, i sempre vam tenir... Nosaltres, quan vam voler contactar en primer lloc amb el sector sanitari, l'única fundació, l'únic hospital que sí que va tenir molt d'interès, no només per aquesta aplicació, sinó per altres aplicacions utilitzant dron, va ser l'Hospital d'Olot, i vam tenir clau quan vam tenir el finançament i l'oportunitat per fer-ho amb ells. De què va tractar la prova? De moment només us he dit que era transport entre un centre d'atenció primària i un hospital. Doncs bé, s'analitzava no només s'analitzava la substitució amb comparativa, es va fer un transport terrestre i amb dron a la vegada en el que es comparava el transport com a tal, és a dir, el temps que es reduïa, les emissions que es reduïen i també a nivell de la mostra, si la mostra tenia unes vibracions similars a les que té amb el transport terrestre o tenia vibracions que feia que no poguessin ser utilitzades o analitzades posteriorment. Vale. Llavors, això és el que es va plantejar com a repte i l'impacte era doncs, que es millorava l'atenció sanitària. A nivell de resultats, vam poder comprovar que es va reduir el temps en un 60%, si no recordo malament, d'enviament. No era un trajecte molt llarg, va passar de 7 a 4 minuts, un 40%, perdó, no un 60%. També a nivell d'empremta de carboni es va reduir un 80% amb la furgoneta que ho transportava. I a nivell de si la mostra era vàlida o no era vàlida, era completament vàlida, li vam poder fer els anàlisis que tocaven i va sortir molt bé. Llavors tinc per aquí un vídeo. La jornada perquè vaya una miqueta.
Molt bé, doncs a nivell de següents passos, això ens ha servit per poder definir i conèixer millor quins serien els diferents estaments per implementar en el sector sanitari, però com us comentava, a nivell de normativa encara ens és molt complex. Llavors, el que estem ara plantejant és de poder trobar finançament per poder plantejar projectes que ja s'estan plantejant a nivell europeu amb consorcis per poder fer primeres implementacions de cara a mitjans de 2024, que seria d'aquí un any. On ja també hi ha la promesa, no, del que el U-Space no només estarà en vigor, sinó que ens podrem connectar i podrem fer més coses de les que no es poden fer ara. Llavors, moltes gràcies i bueno, les dades de contacte per si teniu preguntes i també ara mateix pel xat, doncs, el que vulgueu. Gràcies. Perfecte. Moltes gràcies per la presentació, Eduard, també per ensenyar-nos aquest vídeo d'aquesta demo que vau fer el mes de maig a l'Hospital d'Olot. Ara mateix no hi ha preguntes pel xat, però deixaré també uns instants per veure si algú vol intervenir. Justament hem de rebre una pregunta per part de Francesc Xavier Gascon. Pregunta a distància d'aquesta prova a Olot. Quina va ser? Aquesta prova la vam fer dins de... Nosaltres vam voler demanar... La prova inicial no era només dins d'Olot, sinó que era una prova que anava entre dues poblacions. El que passa és que anava més enllà de l'escenari estàndard STC02, que és el que tenim en vigor. Vam voler tramitar l'autorització operacional, però per tempos, perquè això al final, com que s'involucra molta gent, no ens arribava i ho vam fer dins de l'escenari STC02. Està limitat, bueno, a 2 quilòmetres cap a una banda i 2 cap a l'altra des del pilot. Llavors, fins a 4, però no va arribar a 2 quilòmetres la prova que vam fer. Perfecte. Si justament anava a dir, si parlem de CTS, com que tenim la mala costum de ficar sigles a tot, ens perdem una mica, sobretot perquè també és una sessió bastant introductoria per a alguns. Llavors, que diríem això, un radi d'operació respecte al punt d'enlairament a l'Hospital d'Olot de 2 quilòmetres a la rodona. Perfecte. Crec que amb això responem la teva pregunta, Francesc Xavier. Hi ha una altra pregunta de la Rosa Maria que diu, com us vau fer a nivell de permisos? Com podeu fer transports ordinaris si a les coordinacions amb heliports necessitem mínim 20 dies per la coordinació en molts casos? I ja veieu que em preocupa molt els tempos de les coordinacions. Sí, la Rosa Maria també es pregunta sobre la sessió també del dilluns sobre aquest tema. Sí, sí, doncs, i és normal que et preocupi, perquè també em preocupa a mi, perquè al final, com us he comentat i t'he comentat, és una cosa que a dia d'avui no és viable d'implementar, perquè a nivell de coordinacions no és algo que sigui senzill. I si els transports, sí que hi pot haver transports que siguin regulars, però sí que potser hi ha transports que són més sota demanda. Llavors, a nivell de... El U-Space, en teoria, és algo que facilitarà molt això. I també hi ha altres aplicacions que s'estan desenvolupant paral·lelament per poder facilitar tot el tema de coordinacions, que a dia d'avui gairebé trigues més temps en realitzar totes les coordinacions que el temps que estàs fent l'operació. No? No et puc respondre més, ho sento. Sé que ens agafem sempre en l'excusa aquesta, però no et puc prometre res més. Perfecte. Merci, Eduard, crec que també la pregunta de la Rosa Maria que ha respost en aquest sentit. I et donar les gràcies. També es pregunta en la DCA a quin departament pertany, et deixaré la resposta en la teva pròpia pregunta, que és la Direcció General d'Innovació, Economia Digital i Emprenedoria. De fet, serà aquesta la següent presentació, així que si no hi ha cap més pregunta per l'Eduard que pugui anar responent via xat, començaria la meva intervenció perquè conegueu aquest projecte que ha estat col·laborant amb l'Escola d'Administració Pública per fer aquesta sessió i moltes gràcies, Eduard, per estar amb nosaltres i a tots els ponents també que heu participat. Bé, comencem. Com ja sabeu, us vaig comentar la Digital Catalonia Alliance i la Comunitat de Drons ha estat l'entitat, el projecte, que ha estat juntament a l'Escola d'Administració Pública implicat en la definició i en l'organització d'aquesta sessió formativa. Aquest projecte és una iniciativa conjunta entre la Generalitat de Catalunya amb diferents dels seus departaments, tot i que depèn del Departament d'Empresa en gran mesura,
i la Fundació d'Oscar, que és el centre de recerca en el que jo treballo com a gestora de projectes i gestora de comunitats tecnològiques, en concret de drons i d'intel·ligència artificial. Si haguéssim de definir la DCA, la definiríem com una aliança de comunitats tecnològiques, visionària, disruptiva, col·laborativa i en la que intentem donar servei sobretot a les empreses, als proveïdors de tecnologia en algun d'aquests 6 àmbits temàtics o tecnològics que veieu aquí llistat, la tecnologia IoT, que justament els companys d'aquesta comunitat van ofertar també una formació a través de l'Escola d'Administració Pública fa tot just una setmana o dues. Però també tenim la comunitat d'intel·ligència artificial, que depèn de l'estratègia catalana de la intel·ligència artificial de la Generalitat, la comunitat de drons, la comunitat de ciberseguretat, promoguda per l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, i les comunitats de blockchain, que depenen del centre de blockchain de Catalunya, i la comunitat New Space, que a la seva vegada té una estratègia també associada per part de la Generalitat, i en el que també estan implicats l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. I com a projectes no estem aïllats, també col·laborem amb altres iniciatives de l'antic programa Smart Catalonia o dels programes de finançament del Digital Europe, Horizon Europe. De fet, hem fet algun projecte amb alguna de les comunitats amb algun tipus de finançament europeu. I també col·laborem amb altres iniciatives territorials, com ara el Digital Innovation Hub de Catalunya. En quant a missió i visió, bàsicament el que volem és agrupar i aglutinar el sector econòmic digital emergent al territori i donar un suport per incubar-lo i accelerar-lo en clau de sector, no en clau empresarial, sinó donant una sèrie de serveis comuns perquè les empreses, que són principalment pimes i startups, puguin assolir un estat de maduresa més elevat. I amb caràcter transitori, al final, quan una tecnologia estigui prou madura per no requerir els serveis de DCA, pot transitar a un altre estadi, per exemple, de clúster, i donar pas a altres tecnologies, com podrien ser la fotònica o altres tecnologies que puguin estar per venir en un futur. Llavors, bàsicament, sabem que som un ecosistema d'empreses que són petites, que és necessari la col·laboració, que aquestes empreses no estan prou madures i que en molts casos necessitem una petita empenta perquè s'acabin d'adoptar, i el que volem fer és que les solucions que puguin adoptar els agents a nivell de Catalunya siguin de quilòmetre zero, que no hagin d'anar a buscar-les fora, si les tenim aquí, i tot això alineat amb els objectius de país, els objectius de desenvolupament sostenible que tenim en aquest cas a casa nostra. Aquí veieu una mica qui s'orienta. Com us he comentat, el nostre focus són les empreses, principalment pimes i startups proveïdores de tecnologia o serveis tecnològics, i també treballem amb altres agents, encara que no siguin el focus, com ara les entitats de recerca, l'acadèmia, els agents polítics, els consumidors digitals, empreses TIC ja consolidades i, no per últim, menys important, també amb la ciutadania de cara a evangelitzar sobre què pot oferir aquestes tecnologies amb les que treballem. I molt breument, aquí veieu llistats els serveis. Tot això són serveis que oferim a les empreses que tenim a la nostra comunitat. Principalment acostar els seus productes o serveis a la demanda tecnològica amb la dinamització sectorial, fomentant la col·laboració no només dins de la pròpia comunitat, sinó també entre entitats que estiguin a diferents comunitats de la DCA perquè es puguin beneficiar d'aquest intercanvi tecnològic i de les sinergies que hi puguin haver, fomentant les relacions tant dins com fora de la comunitat a través de també la nostra xarxa de col·laboradors, donant accés a tecnologia, coneixement i infraestructures en les que les empreses puguin testejar els seus productes o solucions, i informant de les possibilitats de finançament disponibles. També hem tingut alguna sèrie d'activitats en el marc de fires i congressos en els que hem ajudat els nostres membres a tenir-hi presència agregada i de forma més beneficiosa que si ho fessin a títol particular i distribuint entrades de les que ens proporciona principalment la Generalitat de Catalunya perquè els membres també puguin assistir, encara que no sigui amb representació d'estand, en els esdeveniments que es fan aquí a la província de Barcelona i arreu del territori. Aquí veieu una llista d'alguns exemples de col·laboradors. Aquests són els que van néixer la DCA, però a dia d'avui tenim un nombre significatiu de col·laboradors addicionals. I gràcies a ells, per exemple, són els que els heu vist, Mossos SEM, que també col·laboren amb algunes de les comunitats amb les que tenen més afinitat. I en referència a drons, la DCA té ara mateix al voltant de més de 500 membres, on són 515 a dia d'avui, cada dia anem creixent. La comunitat de drons representa un 25% dels membres d'aquesta aliança.
En el conjunt de la DCA tenim, al voltant de la DCA Drons, si es penseu, tenim 167 membres, que són organitzacions, centres de recerca, entitats, associacions, enfocades totes a la tecnologia dron en algun moment de la seva cadena de valor i aplicació. I tenim 132 membres que ofereixen productes, solucions directament amb aquesta tecnologia, i altres entitats de la DCA, que podrien estar, per exemple, comunitats com la d'intel·ligència artificial, la d'IoT o d'altres, que també fan servir aquesta tecnologia amb el seu, dins dels seus productes, però no són la seva línia principal de negoci. En quant a estudis, ara mateix l'últim estudi realitzat per Acció és del 2018-2019, si no m'equivoco, i bàsicament és una informació que està desfasada. Llavors, no podem saber del cert quantes organitzacions hi ha a dia d'avui que es dediquin a aquest sector a nivell de Catalunya. El que sí que estimem és que hi ha al voltant d'un 95% d'organitzacions del sector professional que les tenim identificades a través de la comunitat de drons de la DCA, que tenim la totalitat de la cadena de valor i d'aplicació dels drons coberta a nivell territorial, i també heu de saber que el model de governança de la comunitat és bastant democràtic i transversal, i són els membres que teniu aquí sota, els del grup motor, els que ens assessoren i alineen l'activitat que duem a terme. O sigui, nosaltres com a oficina tècnica podem proposar, però al final qui ens diu qui té sentit o no de les accions que s'acaben prendre són aquest grup d'aquí de membres, que de fet alguns ja els heu conegut perquè han fet aquestes presentacions. I en quant a volum de membres de la comunitat, el projecte al final parteix d'una iniciativa antiga que es va començar el 2016-2017 a través de Smart Catalonia, i que quan es va presentar la DCA el 2021 va canviar de nom, es va integrar dins d'aquesta DCA. És per aquest motiu que veieu aquesta evolució en el nombre de membres de la comunitat any rere any i que hem anat creixent. Aquí veieu una imatge de l'estat de l'art de la comunitat. Com us comentava, tenim la totalitat de la cadena de valor i aplicació d'aquesta tecnologia a Catalunya. Tenim identificat què fan els nostres membres i en què són forts. També sabem en quin punt del territori estan ubicats, coneixem les seves capacitats, i si en algun moment teniu qualsevol necessitat en referència a les vostres entitats, ens ho podeu fer saber i us podem referenciar a qualsevol dels membres que tenim a la comunitat. Aquest mapa està actualitzat a abril del 2023, perquè pot ser que faltin alguns membres, i també estem treballant o treballarem properament per reformular aquesta infografia, que sigui també una mica més visual i intuitiva. En quant a beneficis, bàsicament els beneficis que portem són els de la DCA. Al final el que volen les empreses és generar negoci, i és el que intentem, agrupar-los a diferents oportunitats que puguin ser del seu interès, fer que col·laborin entre ells, atenent a que són petits, i que és la tecnologia de drones dependent d'altres tecnologies habilitadores, com les telecomunicacions, en el cas de, per exemple, el use case, o la intel·ligència artificial, o la ciberseguretat, o altres comunitats de les que treballem, intentem fer aquesta connexió. I, de fet, la comunitat de drons és la més networker de tota la DCA, amb 80 peticions només l'any passat, i aquest any ja en portem al voltant d'unes 90, també, i només hem fet mig any. I el que sí que fem és molt de focus en la millora de la situació d'aquest sector. Com heu vist, hi ha molts reptes a nivell d'administratius, a nivell legals, i és una mica el que intentem, fer un apropament a les administracions per intentar promoure canvis que siguin positius en clau de sector, que és el que vetllem. Aquí teniu alguns exemples d'activitats que fem de networking. Vam fer la jornada anual d'aquesta comunitat el mes de març. Va ser la primera des del 2019, degut a la incidència de la Covid, que es feia de manera presencial, i va ser tot un èxit. Veieu aquí que no només tenim empreses, sinó que també hi ha cossos i forces de seguretat i emergències. I crec que és molt positiu que aquest ecosistema s'enriqueixi d'aquesta interacció, donat que hi ha entitats i organismes públics que tenen competències sancionadores i administratives en certs àmbits. En quant a altres exemples de millora del sector, al final el que fem és som un altaveu perquè les empreses puguin arribar a entitats, com per exemple Enaire, va veure la plataforma en la que s'ofereix la informació de zones geogràfiques, i amb la que a través d'aquesta eina els drons i les empreses operadores de drons planifiquen la seva operació. Doncs el que van fer bàsicament va ser: escolta, aquesta eina té una sèrie de carències, hi ha un color groc que no deixa veure aquí a sota, voleu asseure's amb nosaltres, senyors d'Enaire, per proposar millores d'aquesta eina i millorar l'experiència d'usuari i la seva usabilitat? I així ho van fer una sessió específica amb alguns membres també d'administracions públiques, i Enaire ha fet els deures i de fet ha implementat algunes de les millores que els van demanar, i de fet encara en seguirà implementant més. Llavors, superpositiu que el sector
pugui rebre, encara que sigui en petites dosis, aquests canvis positius que els ajudin en el seu dia a dia. I altres exemples, arrel de la sessió que vam fer de la jornada anual, vam convidar un policia oficial de la Comissió Europea a que fes una presentació de l'estratègia europea de drons, que us vaig comentar el dilluns, i aquest mes de maig se'ns va convidar com a DCA a tenir participació en un workshop que organitzava el Comitè Europeu de les Regions per donar feedback de com aquesta estratègia de drons ha d'impactar el territori. Al final, ens vam donar compte que la Comissió Europea realment té poc coneixement del que passa a nivell territorial i com les administracions regionals i locals, quines dificultats tenen a l'hora d'adoptar directives europees. I justament és el que vam poder aportar, juntament amb la visió d'uns altres 15 experts a nivell europeu, per poder dir quines són les nostres necessitats i quines creències té aquesta estratègia de l'hora que perquè sigui un èxit de cara a l'horitzó del 2030. I deures per part nostra, o sigui, al final vam col·laborar no només en el workshop, sinó també en l'esborrany d'aquesta opinió que serà aprovada pel Comitè Europeu de les Regions i en la que aquí us deixo l'enllaç perquè pugueu consultar. Hi ha una sèrie de mapes on es veu l'impacte estimat per part dels experts d'alguns indicadors d'impacte a nivell de província. I jo crec que és interessant que li pugueu donar un cop d'ull. No voldré entrar-hi més, simplement que sapigueu que tota aquesta feina serà debatuda en el marc del Comitè Europeu de les Regions en sessió plenària de cara a l'octubre i s'espera que generi la versió final de cara a fer més planera aquesta adopció de l'estratègia per part de les regions. I també col·laborem amb altres activitats, les activitats de tercers que ens proposen, com aquest mateix curs de l'Escola d'Administració Pública, que no heu participat, i també amb altres sessions formatives a través dels Instituts de Ciències de l'Educació, a través del Departament d'Educació, que han ajudat a finançar cursos en els que justament els han impartit els experts del sector, membres de la comunitat de drons o col·laboradors, i que, en el que estem treballant justament perquè aquesta tecnologia arribi també als formadors dels alumnes que tenim a dia d'avui amb els diferents cicles formatius que s'imparteixen a Catalunya. I bé, és una línia que tenim interès de seguir treballant en un futur amb els nostres col·laboradors. I perquè veieu també una mica l'activitat. Aquí, bé, això són imatges del 2022. No he tingut temps de fer les del 2023, però ja veieu que no hi ha més en el que no tinguem alguna activitat. I simplement, per qualsevol necessitat que pugueu tenir al voltant d'aquesta comunitat, ens ho podeu fer saber a través del nostre web, de la DCA. També, si teniu interès en contactar amb alguns dels ponents, ens ho podeu fer saber i sense cap mena de problema us derivarem a la persona que us interessi. Llavors, això és tot per part meva. No sé si hi ha algun dubte que vulgueu resoldre. Si no, donarem aviat per conclosa la presentació. Bé, que aplaudiments. Moltes gràcies. Aplaudiments digitals. Gràcies també pel xat. Moltes gràcies a vosaltres per la vostra paciència, per la vostra assistència i pel vostre interès. I també a tots els ponents que hem tingut no només avui, sinó també en les sessions anteriors. Esperem tornar a coincidir en properes ocasions i pel que pugueu necessitar estem a la vostra disposició. Moltes gràcies.